Des de nou bares per tots els països catalans, això és La Rabassada. Senyor, dona'm unes ales o treu-me les ganes de volar. Senyor, dona'm unes ales o treu-me les ganes de volar. Benvinguts i benvingudes a La Rabassada, el podcast que es passa de frenada. Som el Marc Lesan, l'Oriol Lapeira i l'Iñaki Sola, tres nois de nou barris que s'han passat la vida escoltant que l'extrema dreta se l'atura votant a gent que enterra opositors polítics en calç viva o fent manifestacions pacífiques on se li posen lliris grocs al forat de l'escopeta de pilotes de foam amb el que a l'antibalots t'estava apuntant justament al meitat de l'ull. Som al vell mig de la campanya electoral per les eleccions espanyoles i avui La Rabassada posarà el seu granet de sorra per aturar l'extrema dreta en els propers comicis. Nosaltres no ens abonarem al president del govern que va abaratir l'acomiadament, retallant sanitat o canviar la Constitució per prioritzar el pagament del deute com fan a podcast de pseudo-esquerra espanyola conduïts per Inés Hernán, això no ho farem. Tampoc demanarem el vot per el PSOE o el PSOE 2.0 que és Sumar. No els hi llamarem la vota. No ho farem. En canvi, nosaltres us portarem un convidat que coneix quina és la capital de la Cerdanya i que en sap prou d'extrema dreta. Llàstima que justament el seu primer cognom rimi amb càmera de gas. Ja és mala sort. Com va tot, Jordi Borràs? Bé, molt bé. És que ja és mala sort, eh? Justament pel que et dediques, també. Sí, me l'han corejat, alguna vegada aquest. No, per això hi he vist pintades en alguns llocs de vegades. Està ben trobat, eh? Sí, no, la veritat és que, mira, inventiva en tenen. Home, si al final, si es passen la meitat de l'estona en un grup d'animació, possiblement de Cornellà, doncs al final algun càntic han de saber. Alguna mala idea. Sí. Bueno, jo no parlaré dels pericos perquè a mi no m'agrada el futbol, però l'últim cop que vaig dir alguna dels pericos, quasi que em van enviar la sentència a mort. Com a community de l'APM jo et recomano que no ho facis, perquè jo també ho he patit. Mira que me la pela el futbol, eh? Sí, no, però el problema és que ells no, eh? No, ja ho he vist. No. Va obrir la caixa de l'Esplau. No es pot fer ni una... La caixa d'Esplau. En tot cas, us recordem per últim cop aquesta temporada que som La Rabassada, un podcast autogestionat de quilòmetre zero, sense additius i produït avui des de la redacció de La Mira, el magazín català de reportatges número 1, el revister del lavabo de la Casa de la República i que, de la mateixa manera que Dani Alves al pati mixte de Cambrians, només surt 2 cops a l'any. Seguiu-nos a les xarxes per trobar-hi el millor contingut del programa abans no sigui massa tard. Què volem dir per massa tard? No ho voleu saber pas, després del 23J. Som a Twitter, a Instagram, a TikTok, a Spotify, a iVox i també a YouTube a Gloriós HD. I com va dir el famós filàntrop d'esquerres Pablo Iglesias, el independentismo ha despertado el fascismo. Hora da fé tom. Capítulo número 14. L'extrema dreta. Un fantasma recorre Europa, però aquest cop, malauradament, no és el fantasma del comunisme, sinó que és el de l'extrema dreta. Tenim Fratelli d'Itàlia i la Lega al país transalpí, tenim Le Pen a França, Víctor Orbán a Hongria, Llei Justícia a Polònia, Alternativa per a Alemanya i molts altres partits per tot el continent. Com no, també a l'estat espanyol, on hi ha l'extrema dreta més que rinclona de Vox, i aquí a Catalunya amb Aliança Catalana. Tota Europa té extrema dreta. A l'Estat ha estat amagada durant anys sota les sigles d'un PP hereu de ministres i funcionaris franquistes, també sota el paraigua de Ciutadans aquí a Catalunya, però ara fa uns anys s'han tret la disfressa i ha ressorgit de forma descarada i envalentonada. Ara no es tapen, no dubten a dir públicament coses que fa uns anys no es deien perquè bàsicament tothom sabia que estaven malament. Ara això no passa. És un discurs igual d'acceptat que es diu obertament. En el cas de l'extrema dreta independentista, aquesta àgora feixista és la secció de comentaris del 324. Si fos per aquests usuaris o bots, en molts casos amb bandereta de la Creu de Sant Jordi i de vegades fins i tot la d'Israel... No té res a veure, una cosa amb l'altra. No, sens dubte, Catalunya seria una dictadura neofeixista amb, això sí, el català com a única llengua oficial. Sempre estaran disposats a deixar el pitjor comentari possible, fins i tot en una notícia sobre el desnonament d'una mare amb un nen de 2 anys, que això va passar fa 2 dies més o menys. No entreu a la secció de comentaris perquè us aportareu sorpreses molt desagradables. Si ho feu com vaig fer jo, que vaig entrar mitja hora i em vaig dedicar a dir-li subnormal, imbècil, classista, a tots els comentaris que vaig trobar. Aprofiteu que no són suficients com per tirar-vos al compte, com li va passar al Joel Díaz en el seu dia. Exacte. En ell sí que podeu dir-los subnormals i de moment hi ha bastanta impunitat, també perquè Elon Musk ha fet fora tothom que està moderant en Twitter. Per tant, aprofiteu.
És un consell que donem des de la rebassada. Va? Aprofitar per insultar. Aneu a desfogar-vos als comentaris del 324. Com pot ser que el 324 s'hagi convertit en aquest cau de feixistes? No ho entenc. Perquè, no sé, Jo sí. bueno, entre que el 324 ha començat a fotre com titulars així més de clickbait, que ja busca una miqueta aquesta interacció, sinó perquè fan els reportatges aquests típics de que van a, jo què sé, a un centre així com obert, com en plan d'escolarització estil Montessori, saps? Raro. I van a buscar a vegades la història aquesta, però és que també els comentaris és que jo crec que s'ha multiplicat, tota la gent de Racó Català ha migrat cap a la secció de comentaris del 324. El 324 és el nou Racó Català, es podria dir, no? Home, en absència també del 3324, que el portava aquell senyor que no me'n recordo qui era, però tenia el pèl més llardós de Catalunya només, darrere del cantant de Buos, saps? No. Era molt heavy, no me'n recordo qui era, només me'n recordo de veure la seva cara i se m'ha plasmat, és com un flashback de Vietnam, però el cas és que, clar, si no els hi queda el 3324, han d'anar a l'original. Doncs sembla una mica conya això del 324, però realment és una mostra més de la normalització dels discursos d'extrema dreta que està havent-hi a la nostra societat. Twitter és una bombolla, però en aquestes bombolles, sens dubte, ells van guanyant. El discurs contra els ocupes, per exemple, que en el 98% dels casos només ocupen pisos buits, el discurs contra la immigració, contra el feminisme, drets de les dones, col·lectiu LGTB i persones trans, pobres, ajuts socials, tot plegat va avançant i penetrant en cada cop més capes de la societat gràcies a la normalització d'opcions polítiques antidemocràtiques i sobretot per culpa de l'ús que fan de les xarxes socials, perquè sí, TikTok, YouTube, Twitter són el cavall de Troia de l'extrema dreta i clarament ells posseixen l'hegemonia cultural. Jo és una cosa que em preocupa molt, no sé què en penseu, però Jordi Wild, Andrew Tate, Roma Gallardo són tota una de gent amb un discurs clarament d'extrema dreta o, si més no, misògin, xenòfob, anti-LGTB, que tenen centenars de milers de seguidors al darrere, molts d'aquests menors d'edat, que els tenen com a referents. Jo no sé si vaig equivocat, però per culpa d'aquesta gent és perfectament normal, per exemple, veure nois a classes d'institut cantant El cara al sol o referint-se a les feminazis, perdó, a les feministes com a feminazis. Ui. Està adoctrinat ja. No sé com ho veus, Jordi. Tu també perceps aquesta dretanització, no només a la societat, sinó també a les xarxes dels més joves? Sí, però... és a dir... Bueno, abans de res, gràcies per convidar-me. Sí. A tu per ser aquí. No sé exactament on m'he fotut, però veient els perfils ja millor no saber-ho abans. Vull dir, aviam, les xarxes socials en part poden ser un reflex de la societat, això és evident. El que passa que depèn de la xarxa social, i Twitter n'és un exemple claríssim, es creen microcosmos d'un perfil molt similar al teu. Per tant, de vegades pots tenir, si només segueixes gent de la teva corda, pots tenir la sensació que, bueno, que el teu partit guanyarà les eleccions. Molt de nínxol tot, no? Sí, molt de nínxol. Què passa? A més, a part d'això, hi ha gent que creu que Twitter funciona com el món real, no? Algú diu una animalada, tu argumentes i desmuntes aquesta animalada i el seu argument decau i desapareix. No, el que fa Twitter és jugar amb un algoritme on tu, quan dones visibilitat a algú que no té gaire seguidors, el que estàs fent, tingui raó o la deixis de tenir, és donar-li una visibilitat que no tenia. Per què? Perquè l'algoritme detecta que aquella persona està dient alguna cosa d'interès, perquè algú amb més seguidors hi està interactuant. Això què passa? Que acaba promocionant tota aquesta ferralla protofeixista que Bueno, sí, els tenim la sensació. comentaris de Twitter al final, de comptes que també tenen molts seguidors, comptes 24, al final garanteixen aquesta exposició, perquè al final si ets allà i tothom segueix el 324 per informació i no només per altres coses, també t'assegures aquesta exposició i després magnifica moltes coses. És el que passa amb l'efecte aquest d'Aliança Catalana, que just ho comentàvem i després hi aprofundirem, però dona la sensació que és molt gran aquesta bombolla de gent amb la bandera la bandera de Sant Jordi, la bandera ambulanciera que deia els Serrats, que després ho magnifica. Ambulanciera. Sí, que posem també, i diem unes coses clares, feixistes catalans. Malament si s'han d'apropiar d'un símbol que no és ni té res a veure amb l'extrema dreta, com és la Creu de Sant Jordi, que és la bandera anterior a les 4 barres.
Però això ja ho fa sempre l'extrema dreta, s'apropia de Sí, símbols. però també és feina dels antifeixistes d'impedir que s'apropi de símbols i que els perverteixin. Això és cert. Perquè la bandera de Sant Jordi no té res a veure amb l'extrema dreta. Que no vol dir que l'hagin fet que se l'hagin fet seva, una part hi ha una part de l'independentisme històric que també l'ha tingut com a pròpia i no té res a veure amb aquesta gent. Sigui com sigui, el que vull dir, i que crec que és important, és tenir en compte que allò que veiem a les xarxes, allò que veiem en uns comentaris d'un digital on prima l'anonimat, prima la immediatesa i aviam qui la diu més grossa, no reflecteixen la vida real. Sortosament. Afortunadament. I que Home, si estiguessin governats per Twitter, jo crec que ara mateix Catalunya... Estem fotudíssims. estaríem tots a 2 metres sota terra a la glaçada, Segurament. Estem fotudíssims. però no, és a dir, no és la realitat. Sortosament, com deien. Sortosament, sí. Sí, com sigui, l'extrema dreta es presenta com la confrontació a tot allò establert, el que ells anomenen les elites, i com a una solució al que ells diuen que és el sistema. És tota una paradoxa que precisament gent com Trump, de les persones més riques dels Estats Units, terratinents espanyols amb cognoms de la reialesa o nepo baby rics com Marine Le Pen, gent que literalment són la definició d'elit, diguin que rebel·len contra les elites. En el cas de Vox, per exemple, un partit que vol aplicar un tipus únic d'IRPF o d'impostos a societats perquè els rics i les elites tinguin més beneficis, o que vol abaratir els acomiadaments, es ven com un partit antisistema, quan ells són el sistema al capdavall, no? Sí. Ells volen beneficiar els més rics. Per això el seu auge es veu esperonat per mitjans de gran reputació, com per exemple OK Diario, El Mundo, 8TV, que cerquen el clickbait fàcil i donen visibilitat a les bestieses més grosses que us podeu imaginar. I suma-hi el 324 també. El 324... Bueno, però aquest sí que té reputació, no irònicament. Ja. El cert és, però, que l'extrema dreta en molts casos proposa solucions molt simples, normalment nazis, a problemes complexos que altres formacions no tenen valor potser per afrontar. Però clar, què passa realment quan l'extrema dreta arriba al poder, no? Me'n pregunto jo. Doncs passa que, per exemple, munten una mena d'apartheid si és LGTB, com passa a Polònia, als pobles on hi ha els que ells anomenen zones lliures de LGTB, no? Això no sé si ho has visitat, Jordi. O com també passa que l'avortament està molt restringit també al mateix país, o passa que censuren una pel·lícula de Buzz Lightyear per un petó homosexual, o passa que persegueixen la minoria romaní com a Hongria, o passa que t'impedeixen inscriure els teus fills si ets homosexual, com passa a Itàlia, o que no deixen desembarcar el teu vaixell ple de refugiats, així a tot arreu, no? Aquí també els tenim en moltes institucions, alguns amagats, altres desemmascarats, però què passaria si Vox arribés al govern central? Doncs us faig una mica un resum molt ràpid de les seves propostes estrella. Il·legalització de partits independentistes, eliminació de les autonomies, derogació de la llei trans, de violència de gènere o de l'avortament, crec que ho he dit abans, no? Però abaratiment dels acomiadaments, abaixar d'impostos general per fer-los tots menys progressius, etc. Ja seria mala sort que aquesta gentola que vesteix no irònicament amb fatxaleco i que segurament sigui l'extrema dreta més ignorant de tot l'espectre europeu arribi a governar-nos. Però perquè això no passi, avui venim a solucionar el món des de la rebassada i tenim un gran convidat, que si us sembla el presentem, no? Presenta'l. Fot-li. Sí? Sí. Vale. Podríem dir que és el Julio Iglesias català, perquè si hi ha algun noi o noia que no sàpiga qui és el seu pare, segurament ho sigui del nostre convidat. Fotògraf de gràcia, embarracada, guapo, ho té tot per agradar a qualsevol. Sí, jo crec que si agafessis el xat GPT i li demanessis que et fes un esbós del prototip de català de l'esquerra indepe amb més o menys 40 anys, et sortiria ell. Sí. Però conyes a banda, el nostre convidat és tot un expert en extrema dreta, ha publicat el llibre Tots els colors del negre, un títol una mica racista per la teva part, la veritat, on investiga els herois del feixisme per tot el continent europeu i ara prepara conjuntament amb la Mira, a la redacció on som, el podcast Catalunya Extrema, que es publicarà properament i parla, a veure si ho endevineu, exacte, no d'extrema dreta, perquè és l'únic del que sap parlar Jordi Borràs. Benvingut a la rebassada. Això vol dir que us estem fent la competència ara mateix t'estàs fent la competència tu mateix, Oriol, perquè tu també treballes aquí, tot sigui. Exacte. Al final tot queda a casa. Bueno, ja saps on t'has ficat. Bueno, sí, heu dit moltes animalades ja només de començar, algunes imprecisions, però hem Bueno, vingut a disparar amb trabuc, ja ho veig. Ets lliure de corregir-nos. Això és perquè t'he dit guapo i no molt guapo? Aquesta és una imprecisió, no? És una imprecisió. No, en valoracions personals no hi entrarem. No, però és veritat que és la caricatura perfecta de ChatGPT de persona de l'extrema... O sigui, de l'extrema esquerra. L'extrema esquerra. L'esquerra independentista nostra, perquè és que ha vingut fins i tot amb el polo de Fred Perry. Sí. Òbviament pillat a l'Aulet d'Olot. Comprat a l'Aulet d'Olot. Havia d'anar... No, havia d'anar avui una mica arreglat per una feina i Mira, s'aprofita. Quines imprecisions, si ens pots fer així una mica de 5 cèntims? Saps què passa amb tot això? L'extrema dreta procuro ser molt... Curós, no? Molt curós amb el llenguatge, perquè la gent fa anar extrema dreta, ultradreta, feixisme com a sinònims i no són paraules sinònimes, són coses diferents. No? Ultradreta és quan hi ha violència, no?, de pel mig.
La ultradreta seria aquella extrema dreta violenta o que justifica la violència per aconseguir els seus fins, que això de vegades és molt matisable, perquè l'extrema dreta, a partir del moment que crea diferències o persones de primera o de segona, pot propiciar la violència, no? Però ens referim a violència física. El feixisme és si parles amb un historiador, t'ho acotarà de forma històrica, que el moviment feixista neix el 1919 a Milà i mor també a Milà quan Benito Mussolini acaba fent el Pino Puente a la plaça. No? Acaba fent el Viva Pinyata. Doncs, i després hi ha el neofeixisme, no? És a dir, si som capaços d'entendre les diferències entre un socialdemòcrata, un marxista-leninista, un trotskista, un socialista clàssic, tot això... Tot el ventall de l'esquerra també... Doncs per això aquest llibre es diu Tots els colors al negre. Exacte, no es referia a una persona de color. Exacte. No, color no, negre. La gent de persona de color és horrorós. Sí, és horrorós. És veritat. Excepte el Marc, que no té color. Jo és pantone blanc. És un PNG. És translúcid. Tots els colors del blanc. No, però clar, és que és això, o sigui, hi ha com diferents graus, però després és com que es van com readaptant a la història, en plan, potser canvien algun aspecte de les seves polítiques i tal, però després al final mantenen el mateix... la mateixa política troncal. Comparteixen coses, però hem de tenir en compte que l'extrema dreta és anterior al feixisme. L'extrema dreta ja existia a finals del segle XIX. Alguns estudiosos comenten que la primera organització d'extrema dreta, és a dir, d'aquesta dreta que hi ha a la dreta de la dreta conservadora, democràtica, posa les cometes que vulguis, no? I que posa en dubte els drets humans o el pacte social, aquesta extrema dreta, apareix amb l'acció francesa a finals del segle XIX. O sigui, tot és culpa dels francesos. No, però per exemple, els francesos, que són molt xovinistes, van tenir un paper amb els feixismes d'entreguerres molt importants. És a dir, les organitzacions feixistes i d'extrema dreta que hi havia a França abans de l'esclat de la Segona Guerra Mundial són immenses. No ens n'oblidem que hi ha un règim de Vichy que succeeix perquè hi ha una part del país que s'hi posa de cara, no? Amb l'ocupació. Per tant, tota aquesta imatgeria de país alliberador és com parlar de l'Espanya democràtica, no? És una fal·làcia. Bueno, en una guerra, com deia un profe meu d'història de la universitat, no hi ha bons ni dolents, sinó dolents i pitjors. Això deia ell, una mica centrista el tio, no? Era un hippie. Sí, bueno, em recorda Joan el del mig, no, era un tio que citava Pio Moa com a font de vegades per... Bueno, coses així. És igual. El cas és, anem amb unes preguntes rapidetes per conèixer una mica més el Jordi abans de fer el tom a la rebassada, si us sembla. Vols fer els honors, Iñaki? I tal, home. Vale, aleshores, primera pregunta. 101, el braç dret de Primo de Rivera, i 10, la mòmia de Lenin a la plaça Roja. De l'1 al 10, com d'esquerres ets? Posa-li un 8. Bueno, 8. Quines són les coses de dreta que tu consideres que tens? Hòstia, és complicat. Clar, perquè per no haver dit un 10, dius, en algú s'han passat. No, perquè sempre considero que sempre es pot ser més del que s'és. Per exemple, menges carn. Jo menjo carn. Sí, i tant. Jo penso que això és com una cosa... No, però és una cosa com una incoherència que potser després és el típic que... Sí, també tens gent d'extrema dreta que és vegana. Hitler, no? Estimava molt els animals. És vegetarià, Hitler. Bueno, per això ell, quan li preguntaven, deia, pues jo sóc un 2. Tinc un algo de puta. Segurament es pot ser molt més d'esquerres que jo i parlaràs amb gent molt d'esquerres que et dirà que jo no soc de dretes. Bueno, escolta'm, cadascú amb el seu. Sí. Una pregunta que ha esdevingut un clàssic ja pels nostres convidats. Si haguessis de triar un, és una dicotomia, o un o l'altre. Tries o Collboni? Hòstia. T'has de posicionar, Jordi? Doncs no, ho sento molt, però no em posiciono. No? Ets de centre? No són... Vull dir, considero que... Et posiciones fora de Barcelona. Que són igual o molt similars des del punt de vista social i econòmic. Totalment. Encara que els comuns es pensin que no, o ens vulguin fer creure que no, i des del punt de vista nacional també. Ho sento molt. Clar. I l'independentisme de Txell l'hauria de demostrar. Això sí que és veritat que... És cert. És tan fàcil dir que ets d'esquerres com fa el Jaume Collboni com dir que ets independentista com el Xavier Trias. Xavier Trias no ho ha demostrat mai. Que ho demostri. L'independentisme
I a més en aquest moment on l'independentisme està ple de xarlatans i venedors d'elixir màgic, es demostra amb fets, no? Paraules, no? I amb trajectòria. I vaja, ara fets pocs i trajectòria, ell mateix ho reconeix, que és no, escolta, potser ho és, jo no dic que no, jo dic que ho demostri, per ara no ho ha demostrat. No? I el fet d'amagar les sigles de Junts a les últimes eleccions potser diu alguna cosa, no? I d'assumir part del PDeCAT potser també és un símptoma, no? Vull dir, diguem, suspicaç, També és veritat que, curiosament, el moviment independentista s'ha tornat molt més personalista en els últims anys, que sí amb Laura Borràs, que sí amb... Bueno, perquè la manca de referents i aquest independentisme màgic que s'ha venut, no? I la idea de que necessitem un lideratge fort i únic, i l'independentisme és un moviment molt plural, extremadament plural, i es pot ser independentista de moltes maneres, i pot ser independentista i simpàtic, o pot ser independentista i ser un grandiós malparit, no? Exacte. De fet, n'abunden, no? Sí. Una cosa no té a veure amb l'altra. Bueno, de moment ho deixem com no contestat, però bueno, Sí, no, sí que es donen més arguments contra ti que contra Collboni, però bueno, això... No, bueno, Collboni està clar que és un espanyolista de nassos, ha fet actes per Societat Civil Catalana i és més de dretes que l'aixeta de l'aigua calenta, no? Sí. De l'aigua calenta o de l'aigua freda? La de freda. Escolta'm, Jordi, Perro Sánchez o Yolanda Díaz? Perro Sánchez, mare de Déu. Perro Sánchez, Tampoc. És que no em facis triar entre No. Diable i Bafumet. Passem. Jo crec que aquesta dicotòmica sí que la sabrà respondre. Va. Qui salvaries abans, una rata o Ortega Smith? Home, una rata. Exacte. Aquesta era fàcil de respondre, Una rata que per almenys no té dos cognoms. Exacte. Que sé. I aquí fes la següent. Vinga, va. Quants calés t'haurien de pagar per una col·laboració per posar un peu? No anar a xerrar, per posar un peu, rotllo, fer així i anar-te'n. Vale? A 8TV. És que em sembla que no caldrà que me'n paguin cap perquè afortunadament em temo que li queden 4 dies. Queda Jo com un mes jo i havia alguna. anat a 8TV, em sembla que un cop hi vaig anar, però fa anys, Ens posarem tratge per abans la d'aquesta caiguda de actual 8TV. propietat. Pel 8TV d'Algodó. El Real. No, i és que diria que era... És que no sé si... Com es deia abans? 8TV? City TV. TVK. Ja no, jo recordo que hi vaig anar un cop fa uns quants anys i ja estava, allà a Esplugues on tinguessin el d'allò i ja està, i no hi he tornat. M'han proposat diverses vegades d'anar-hi, però és que veiem la línia Editorial. anava a dir periodística, però sé molt agosarat. No hi havia periodisme. No hi havia periodistes. Ho sento La molt. línia editorial són els westerns que foten per la tapa, vull dir, tampoc hi ha gaire barrascalla. Jo no vull ser partícip d'aquest show. Quan la teva línia editorial és, en el millor dels casos, TikTok. Alfons Arús, Clar. o el Rocco Steinhauser, que també té tela, Per Ostres. tant, Perquè si heu vist el circ. no hi ha prous diners al món. No hi ha prou diners al món. Vale, una pregunta més seriosa. O, mira, una altra manera seria fer-ho més des del punt de vista català. Posa'm, no sé, 15 quilos, 15 milions d'euros, compro la tele i la xapo. Ah, hòstia. No? Vull dir, Contra tot pronòstic, o alguna, anaves a fotre, jo què sé, el nou, no? El nou és a Canal d'Osona, però jo què és sé, que si hagués de fer alguna cosa no crec que fes una televisió. Televisió és un Bueno, format. la televisió s'està movint, això. És com abans que parlava dels comentaris a... Qui comenta els digitals? Amb carinyo, però... Vull dir... Estàs dient qui veu la televisió? Pues els iaios, no? Okay. Però comenta els digitals un perfil... I ara que Molt concret, molt concret. Sí, boomer. Bueno, boomer, ciberpajillero, digue-li com vulguis, no? Un perfil de gent que, no sé, jo tinc molta altra feina que comentar els digitals. Clar. O muntar-me un perfil fake de Twitter i anar a fer el troll per la vida. Vull dir, gent amb poca feina, probablement amb moltes frustracions i manca de teràpia setmanal. De sinapsi, en general. Bueno, del que sigui. Dues últimes preguntes, si us sembla. Has fet servir el teu coneixement sobre l'extrema dreta per fer-te l'interessant i tirar la canya algun cop? Sigues sincer. Tinc l'àvia, tinc xapa. Per tant, hi ha possibilitats de que això hagi passat. Però perquè ha sortit el tema, no perquè... no. Ei, saps que jo soc expert en extrema dreta? No, aquest rotllo no em va. Això ens porta a preguntar l'última cosa, que va bastant lligada, que és quantes vegades folles de mitjana a la setmana? Hòstia. Pots fer una forquilla, si vols. Depèn. Petitona, però... Depèn, Depèn. Home, depèn de les vegades que vegi la meva parella, per exemple.
Bueno, ben respost. Bueno, molt bé. Ben respost. Aquí, Exclusiva per Catalunya. No, bueno, mira, però no hi ha forquilla, però, És Ja, això és la resistència. Pot ser cada dia, pot ser un cop a la setmana, pot ser... Però no em queixo gens. Ja si no exigeixes més del que hi ha al final, perfecte. Si al final, tot flueix el que tot ha de flueix, fluir, tot sí, flueix. i mai millor dit. Vull dir, A tope. Després d'aquesta pregunta estil resistència, de la qual no ens sentim gaire orgullosos, si us sembla anem a fer un tomb per la rebassada. Ara. T'hem explicat... em tapeu els ulls per anar-hi o no? No tapem els ulls. T'hem explicat una mica la dinàmica ja del podcast, suposo, però nosaltres... No, afortunadament no. No, nosaltres... Bueno, doncs, si creies que havíem dit borrades, ara començarà el fort. Ai, Déu. Sí, nosaltres ens emmirallem una mica a la rebassada, que com bé saps és on anaven els anarquistes a matar els fatxes, i llavors a cada episodi portem una persona relacionada amb el tema a la rebassada, de forma figurada, evidentment. Figuradament. Llavors cadascú de nosaltres proposa algú per Avui més que portar-lo. Llavors ara farem la ronda de 3, mentrestant et donem temps per pensar i... Has de pensar algú per... Has de pensar tu també algú per portar la rebassada i al final decidim qui dels 4 és el millor candidat. No, és que estic veient que l'Iñaki vol obrir l'ampolla de cava de celler Carles Andreu. Els vins caguen a tot Déu. Avui tenim el cava dolç, i clar, jo dic, no, espera't, l'obrim quan portem algú, saps el que vull dir? Vale. O sigui, allà, quan votem algú i decidim qui ens portem a la rebassada, et destapes i fem com la celebració. El torno a lligar Però, Iñaki, perquè no sí. vull espatllar-li el sostre a Joan Camp. Vale? Exacte. Si vols Aleshores, començar tu amb el teu candidat. I tant. Vale. La veritat és que avui escollir candidat per a la rebassada ha sigut una tasca duríssima. Vale? És com si m'haguessin posat al pati del col·le a jugar a futbol amb 7 anys, a escollir gent pel meu equip i davant tingués el Barça del 2008-2009. Clar. O sigui, no sé qui Es fa escollir. complicat, es fa complicat. No hi ha suficients furgonetes al món per portar a tothom qui m'agradaria portar, així que avui he anat a per un dels peixos grossos que d'alguna manera pues, engloba una mica tot. I una mica, pues, realment, l'artífex de tot plegat, que és ni més ni menys que Steve Bannon. Bon candidat. Per qui no el conegui, doncs aquest senyor és una persona que d'entrada llueix físicament com si hagués fet un pacte amb el diable i li estigués pagant molt car. O sigui, li està sentant molt malament aquest senyor, vale? Aquest pacte amb el diable. No li poso cara ara. Espera, vaig a buscar-lo. Li poso nom només. És com una passa que han tret d'un mix de fruit secs, però en persona. Més o menys. Sí, Sí. posarem una imatge, si me'n recordo a l'edit, si no... Sí. Hosti, sí que s'està com penjant bastant la cara, És una mica com Flavio Viatore, però si tingués com al·lèrgia a les abelles o alguna cosa, saps? És algo així. Exacte, és com si estigués molt inflamat. I és que el del pacte amb el diable no és casualitat, perquè aquest home és un dels principals responsables de l'auge de l'extrema dreta. Assessor de la presidència de Donald Trump, exbanquer, exinversor i exdirector del diari d'extrema dreta Breitbart News. A part d'aquest canal de notícies que tenia vídeos tan bonics com preferiries que el teu fill o filla fos feminista o tingués càncer? Bona pregunta. Tal qual, O sigui, és un... Al final, bueno, amb una cosa estarà mort, però amb l'altra estarà amb el cervell mort. Dic ràpidament tots els partits que ha fet campanya o ha ajudat a part d'això, vale? Front Nacional de França, la Fidesz d'Hongria, l'Alternativa per Alemanya, els Demòcrates de Suècia, el Partit per la Llibertat de Països Baixos, la Lliga d'Itàlia, el Partit de Llibertat d'Àustria, el Partit Popular de Suïssa, el Partit Valors per al meu país, Argentina, que suposo que és com rotllo que els hi deixin fer assados o alguna així, i Vox a Espanya, a més... Els valors per al meu país de l'Argentina és que els deixin devaluar la moneda. Exacte, que els hi deixin jugar a futbol al curro o alguna cosa així, saps? I el moviment identitari paneuropeu. A més, ha mostrat suport a figures com el japonès Shinzo Abe, no sé si l'he pronunciat bé, la veritat. El Salsea. L'indi, a dalt crec que no està, L'indi Narendra Modi, el rus Vladimir Putin, el xinès Xi Jinping i l'estadounidenc Donald Trump, així com els líders similars a Egipte, Filipines, Polònia, Corea del Sud, és a dir, qualsevol persona que li prometi una mica de nacionalisme neoliberal i li menja els ous per sota del cul com si fos raïm. Bàsicament, aquest cabron ha fet l'Extreme Right World Tour i, a diferència de la Taylor Swift, ell s'ha dedicat a fer concerts a cada puto país on ha plantat el peu. I aquest seria una mica el resum d'aquest espècimen de... No sé si tens alguna cosa a dir de Steve Bannon, Va venir aquí pensant-se que això d'Europa era una mena d'Estats Units amb fronteres una mica més fortes i que... Sí, no? I no va assolir els seus objectius, però va fer forat, sí, ha fet feina. Home, ha fet... Sí, segurament menys a la que es pensa molta gent que ha fet, perquè aquí la Internacional Negra, entre cometes, ja es movia fa 40-50 anys sense cap mena de problema i sense un Steve Bannon que vingués a dir com ho havien de fer. Sí que va aconseguir que penetrés una manera de fer molt nord-americana, no? Que és tot com l'extrema dreta
l'extrema dreta actual, que s'engloba dins de la que podem definir com la dreta radical populista o la dreta radical conservadora. Aquesta més trampista, no? Sí. Bueno, és aquesta extrema dreta actualitzada, val? És a dir, abans us deia... Que ara mateix sí que està com infiltrada la majoria com de Parlament, Sí, excepte que ha sigut 3 comprada pel discurs general del excepte 3 parlaments d'estats membres de la Unió Europea, que són Malta, Irlanda i Luxemburg, l'extrema dreta actual té presència a tots els parlaments d'Europa, de la Unió Europea. Molt bé, Bruce. És a dir, El Bruce ho ha fet de puta mare. què va Es introduir El Steve Bannon? Doncs Steve Bannon. la gestió de les anomenades fake news i l'habilitat d'una arma tan potent com poden ser les xarxes socials. I aquí l'extrema dreta ha pres molt bona nota d'això. Això és veritat. Sí, no, d'això en parlarem també a la tertúlia, perquè, I clar, tant. una altra Parlarem de moltes discursos és que, coses. una altra de les coses és que les estratègies de l'esquerra sembla que s'hagin desactualitzat o si no que no connectin amb la resta de la gent. Si us sembla, us porto la persona que jo duria a la rebassada Fot-li, Marc. i agafem i m'ho compreu, vale? És molt difícil, com tu deies, Iñaki, escollir una sola persona per portar la rebassada, donat que el leitmotiv de tot aquest programa es basa originalment en portar gent d'extrema dreta a la rebassada que irigeix cap una mica, per tant, o sigui, realment engloba a tothom. Per tant, he mirat de ser una mica creatiu i he pensat, coi, Vox, per exemple, està guanyant presència sobretot en la gent jove, el vot obrer, però sobretot el vot jove està tendint cap a Vox. És una tendència preocupant, no? Què podem fer per conscienciar a la penya jove? No sé si teniu alguna idea per conscienciar a la penya jove. Doncs que referents, abans parlàveu de youtubers, clar, perquè... És veritat que molts, diguem-ne, referents no es pronuncien clarament. Bueno, perquè Perquè hi ha saben aquesta que perden idea viewers. de que... Perquè perden pasta, sí. Perden pasta, perden viewers. posar-se en política, tal... Sí, no, però després tens tots els criptobros fent política activa, tens el Wall Street Wolverine traient una entrevista amb Santiago Abascal. Per tant... Però falten referents mediàtics que penetrin el públic jove, us ho deixo anar perquè vosaltres sou joves i us moveu en aquest món, que podria... I l'extrema dreta tampoc. que podria treure... Clar, hi ha un factor preocupant, i ara torno a entrar en matèria, que és, abans ho dèieu, no? Com hi ha una part de la gent jove que veu l'extrema dreta com una cosa trencadora. I l'extrema dreta actual té l'habilitat de, des del sistema, des de ser la personificació del sistema o de la perpetuació del sistema, presentar-se com a antisistema. Sí, no? Perquè són molt cracs també en victimitzar-se. És com Bueno, tots els es efectes victimitzen van contra i ells entren amb el relat d'allò políticament incorrecte, i de que van en contra de nosaltres. i aquí es barreja amb el factor disruptiu d'una joventut que necessita trencar amb allò establert, i té una sèrie de gent que diuen que ells trenquen amb allò establert. Ja sabem que és fals, però hi ha molta gent que no ho sap. I a més amb una generació joves que la distància emocional i física, evidentment, amb coses que a la meva generació són més properes, com pot ser la transició espanyola, la dictadura, la guerra civil, no? Els meus avis van fer la guerra, els meus pares corrien davant dels grisos, no? Sí. Tot això, avui en dia, amb un nano de 20 anys, ha desaparegut del mapa, perquè és literalment del segle passat, no? Allò, com deia aquell, qui no coneix la història està condemnat a anar a recuperació. En tot cas, la meva proposta per agafar i conscienciar a la penya jove és anar a atacar els seus referents. Quins són els seus referents? TikTok. I qui ho peta ara mateix a la alt-right de TikTok? Molta gent, però últimament la directiva fatxa d'Orange i els subnormals que l'entrevisten, Diana Maria Carpio Fernández i el mitjà ultradretà Hércules. Val? El relevo dels falangistes, perquè ens entenguem, vale? És com en plan els mitjans de sempre, O sigui, el relevo. però sí, el relevo. Perquè s'han agafat i s'han modernitzat, han decidit doncs, anar amb una nova cara, aquests mitjans. Per exemple, anem a començar descrivint a l'entrevistada Diana Maria Carpio Fernández, no sé si ho haureu vist, és un vídeo que s'ha fet viral, és cap de Trade Marketing, que no sé què cony vol dir això, a Orange, la plataforma de comunicació que paradoxalment m'està donant accés al Google Drive perquè em deixi insultar-la, per tant, moltes gràcies, una veritable llibertària. Fins que li pregunten, passadíssima després d'haver begut com 50 gots de tintos de verano, a qui votaria ella al 23J. La seva resposta és la següent. ¿A quién vais a votar el próximo 23 de julio? A Vox, sin lugar a dudas. ¿Qué te gusta de Vox? Absolutamente todo. Si quieres empezamos de la A a la Z, pero todo. Todo, absolutamente todo. Inmigración solo ilegal, los que sean ilegales a tomar por saco. Inmigración solo Déjate ilegal. de abortos con menores. Déjate de ¿qué más? Los putos ocupas. ¿Qué más quieres que te digo? El cambio de sexo sin tal. Menores. ¿Algo más?
el canvi de sexo sintal. O sigui, ha anat directe a totes les etiquetes. Crec que és l'única persona que ha fet semblar el PP moderat. Perquè després la seva companya que era del PP i semblava una llibertària... Bueno, ho va fer l'altre dia la Belén Esteban de forma una vegada, no sé si... és veritat que va dir, no, jo no vaig veure el PP. Però sense dir noms de partits, però que dius, bueno, digue'ls, ja t'hem entès perfectament. Sí, és que també és una miqueta l'estratègia també dels mitjans, o sigui, agafar i donar una miqueta la bola a un partit d'extrema dreta també, perquè les altres opcions, l'estatus quo, sembli moderat i sembli ara de sobte Feijóo el puto Che Guevara. En tot cas, sembla que Orange passa a dir-se ret de tant estar cara al sol, això és una informació que us dono. Aquesta senyora, que per cert viu a Torrelodones, en un xalet de 2 plantes molt maco, la direcció del qual podeu consultar fàcilment perquè és pública, és un estat domiciliat d'una de les seves empreses. És molt maco. Representa la veritable calanya que s'aprofita de l'auge de Vox, tapant amb una cortina de misogínia, odi a les minories i a les esquerres, el neoliberalisme econòmic, valia redundància, la rebaixa d'impostos a les grans fortunes i el pijerío que em gasten Abascal i companyia per molts forros polars quechua que es posin als cartells electorals, perquè va amb el forro aquest, saps? En sèrio? Que dona com de rotllo militar i tal, però aquest pau ha vestit trajes tota la seva puta vida. És el típic que anava a la carrera i vestia trajes i se'n enfotien. Sí, aquest segur que és el que va sortir de la mili perquè tenia els pies planos o alguna cosa així, Sí, saps? bueno, no, és que ho va fer, no? Es va Sí, saltar a la mili. però crec que va fer alguna patranya per lliurar-se o alguna cosa així. Us devia demanar pròrrogues d'estudis, suposo, l'Abascal, Sí. no? Sí. Però això és Vox Populi, que ell no va fer la mili. Sí, però clar, sempre va presumint que sembla aquí Rambo. Pues... Sí, no, o sigui, no ha fet ni la mili, però ara sembla com si fos el jefe dels militars. Segur que condueix un cotxe molt gran i que té problemes de disfunció erèctil. Sí, probablement, la veritat. Una miqueta complexat sí que deu estar, sí. Té pinta de polla molt petita i molt frondós fins al punt de que no es veu la tita. Saps? En plan, que és un bosc negre. No ha becatat gilet. Aquí han vingut a parlar Estem parlant del rabo de l'Abascal. Sí, bueno. I de sang o de carn, perquè jo crec que això és una cosa que hauríem de... No? Però sobre ell o en general? No, que sobre ell. estàs Home, ja tenint com a preferència o com va això? Home, no, estem parlant dels genitals de Santiago Abascal. Doncs la pregunta és, de sang o de carn? Jo crec que de sang. De sang? Sí, Fa pinta de sang. Però de sang, però com té disfunció erèctil... No pots fer res. Cap a on penja? Home, cap a la dreta. De fet, fa la salutació, saps? Bueno, si et sembla, Marc, molt ràpid, no? puc dir el meu candidat perquè... És que no acaben, vaig superràpid. Mentrestant, els nois d'Hèrcules, que són la gent que els entrevistaven, no sabreu qui són, però segur que heu vist un vídeo seu, es defineixen com a la seva web jóvenes contraculturales que no se reconocen a sí mismos en una sociedad decadente, de pensadores libres y luchadores dispuestos a plantar cara frente a las imposiciones ideológicas, perquè això de censurar obres de teatre d'esquerres i treure banderes LGBT no és imposició ideològica, és atacar els lobbies de George Soros o de Roures o de Charles Manson o vés a saber qui cony porta les esquerres. Informació esbiaixada, fake news acusant l'assassí de Tirso de Molina de ser marroquí quan era blanc, s'ha aprovat, opinió de dretes hegemònica, discurs nacionalista amb la disfressa de patriotisme, antiocupació, anticomunista, proespeculació, tot plegat arribant als racons on no arriben els mitjans tradicionals, a la gent jove que fa scroll a TikTok i s'ho troba per allà perquè doncs, els seus col·legues hi han donat like i així es perpetua tot. I es va viralitzant constantment. Sí. Tot plegat, les entrevistes fetes per un pavo que té un compte fanboy de Vox i que és la versió cayetana del nen, si el veieu, pentinat engominat a lo Xavi, ulleres de sol maquineres per ocultar les ojeres farloperes, un mòbil i un micròfon i poc més. I amb això ja tenen 70.000 seguidors a TikTok, 50.000 a Twitter i milers de visualitzacions als seus vídeos de TikTok. I aquests són dels que tenen menys èxit. Francament preocupant. Amb un missatge que és clarament, o sigui, és feixista, no hi ha cap altra manera de descriure. La pregunta és, i crec que és una pregunta que moltes vegades ens hauríem de fer quan veiem aquest tipus de coses, qui paga aquesta festa? Clar, això no és casual. No, evidentment no. I que certs youtubers o referents a tiktokers, a instagramers promocionin certs missatges de forma coordinada no és casual. No, de Django Wall Street Wolverine, per exemple, estava Vox posant pasta darrere. Home, perquè es nota bastant. Si Wall Street Wolverine hagués de finançar-se a si mateix, ara mateix estaria en un pont d'Andorra, allà sota el riu demanant pasta, perquè el pavo s'ha fotut una nata amb els NFTs. Fill de puta, que t'has quedat sense criptomonedes, fill de puta. En tot cas, hauríem de veure qui finança aquestes coses, però sí que és veritat que amb menys del que normalment es gasten en comunicació estan fotent molt més, i això és una cosa que diu molt de l'èxit comunicatiu de l'extrema dreta i el fracàs de l'esquerra per materialitzar les seves polítiques i subjugar-los i explicar doncs, que això no és cert i aquest no és ni el millor exemple. O sigui, tens el Wall Street Wolverine que encara té molts més seguidors. O Jordi Wild, que d'una forma molt més implícita et cola discursos també xenòfobs contra els menors migrants i... Si un ex-nazi et diu que t'has de relaxar amb el tema dels menes,
Crec que t'estàs passant una mica, potser. Doncs tota aquesta colla d'élite de streamers, tio, estan normalitzant el tema de la cultura de la cancel·lació, per exemple, en plan de que és una... O sigui, minimitzant el moviment feminista. Sí. Això ho estan fent tots. Tota la colla de streamers en plan assentats ho estan fent en bloc i és una cosa molt bèstia. A partir d'aquí ja comences a esgarrapar i a treure drets i a assentar com idees de la dreta. Per tant, Saps qui ho està fent també? Qui ho està fent també? La persona que vol portar l'Oriol a la Rebassada. Doncs que me la digui, vinga. Aquest és, jo no m'he informat tant, o sigui, això és més el que veig per Twitter i tal, però és una persona que és un llop amb pell d'ovella, que és el Roberto Vaquero. Suposo que tots sabeu qui és. Hombre. No saps qui és? Un rojipardo de llibre. Sí, és el famoso en el mundo entero, tío. Líder de Frente Obrero. Famoso en el mundo entero. Primo de Rivera 2.0. Roberto Vaquero, Frente Obrero, tot rima. Primo de Rivera 2.0. Ha arribat també, tio. Bàsicament, és literalment la falange espanyola reconvertida. És un tio que va començar, crec que anant a Síria a lluitar en contra dels jihadistes. En sèrio? Amb un partit comunista com molt... Bueno, molt... Va dir, aquí mi polla. Sí. Voy a hacer un cadàver, I aquest no? tio, La Virgen. des del comunisme com, diguem-ne, més ortodox, ha acabat passant a ser la falange. O sigui, és un tio que tu ara mires el seu programa, que per cert es presenten a les Generals, i literalment segueix fil per randa Falange. i seguia la falange o pitjor. Però és que és... És el que s'anomena... El nasbolisme, no? Una mica. Sí, té veu de l'anomenat feixisme roig, dels nacionals revolucionaris, veu del moviment Nasbol, nacional bolxevic, rus, i veu de la tradició anomenada rojiparda, que això en català no tenim terme, n'hauríem de... roja bruna, no sé com ho hauríem de dir, d'aquest punt més estreserista, i d'aquesta simbiosi. No és exactament... No és feixisme, però no és esquerres, evidentment. Aquest senyor no és d'esquerres. I extrema dreta podríem dir que sí que ho podríem emmarcar una mica, no?, en tot aquest moviment. Bueno, té discursos nítidament xenòfobs, aquest senyor, per exemple. I no només a part xenòfobs, absolutament nacionalistes espanyols. Sí, perquè en un principi el Frente Obrero crec que era una organització que sí que apostava pel dret a l'autodeterminació o almenys per un federalisme més tolerant, i ha anat virant cap a unes posicions molt el bombo. Sí, super espanyolistes. És que abans encara dius, et podies aferrar a alguna cosa del seu programa electoral que no era filofeixista, és que de fet, però és que ara... Abans m'he estat mirant el seu programa electoral i de 10 punts principals només hi ha un que parla de temes econòmics sobre classe obrera i tal. La resta són tot temes culturals sobre LGTB, feminisme... És l'èxit de l'extrema dreta. Sí. El que ells anomenen fer la guerra cultural, per exemple, un dels èxits... Al cap i la fills no s'han mogut, què han aconseguit? Que tu abans ho deies, no? Que ara un PP et sembli moderat. Sí. Per què? Perquè tots s'han acostat cap a l'extrema dreta. Ells no s'han mogut. Però una de les victòries de l'extrema dreta no és governar. És marcar l'agenda, no? Una mica. És marcar l'agenda i dretanitzar els parlaments i lapanitzar els esperits, no? Que és el que ha passat una mica amb aquesta organització, que al cap i la fi té molt poca incidència, però és preocupant i és simptomàtica de que alguna cosa no funciona. I que també hi ha... És que hi ha nazis. Hi ha nazis marcant el tema de les eleccions, com va passar a les municipals, amb Desocupa i la casa aquella ocupada, el centre social ocupat. Que, per cert, ja ningú en parla. Que ningú en parla. Es va parlar una setmana i... De la ruïna, ja ha desaparegut del mapa, el problema, que se suposa que hi havia... Sí, pel que fa això del Frente Obrero, sí que volia dir també que jo crec que hi ha, com dèiem abans, un finançament que no sabem d'on prové, perquè per la poca presència que tenen, no tenen cap càrrec públic enlloc, crec que només un regidor a tota Espanya, tenen una de cartells i de propaganda electoral a tot arreu, que ja m'agradaria saber d'on ve tot aquests diners, no? Però bueno, jo crec que... No sé si tenen més regidors que el partit Cannàbic, tio. Luz Verde, que tenia com un regidor a Navarra, que em va fer molta gràcia perquè van presentar el Pau amb una bandera de Navarra, saps allò que té com el símbol aquest? Però a cada puntet de l'extrem de les banderes hi havia fulles de marihuana. És brutal la imatge. Ja està. Si us sembla, després de dir els tres candidats, deixem una mica per al nostre convidat. Jo, com que sóc un nostàlgic, us diré un clàssic, que és Martín Villa. Explica'ns una mica. Home, doncs... exministre de Governació durant la transició i durant el franquisme, si no em falla la memòria, va ser el que ara es diu delegat del govern i que llavors es deia governador civil. Sí.
Val? Aquest senyor està reclamat per la justícia argentina des de fa molts anys, tot i que el govern espanyol sigui de dreta o de menys dreta, Mani Rajoy, Mani Pedro Sánchez fa veure que això no va xiulant, i és un dels responsables dels crims que es van cometre durant la dictadura i durant la transició, particularment espanyola. Torturador. Martín Villa, home, torturar no crec que no torturés, tal, però que va formar part de l'entramat criminal del franquisme i de la transició, sense cap mena de dubte. Aquest senyor és gran, deu tenir vora 90 anys i segueix viu. I segueix viu. I en plena impunitat. Impune com tota la resta de responsables, que ja en queden molt pocs del que va ser una de les dictadures d'inspiració feixista més llargues del món, per no dir la que més. Doncs jo no sé per què, però pensava que anaves a tirar una mica més per els feixistes nostrats o gent d'extrema dreta nostrada, perquè realment són una mica qui fan desvirtuar tot un moviment com és l'independentisme, no? Jo és que crec que això s'està... És a dir, se li està donant una entitat que no té. Totalment d'acord. I això crec que és perjudicial. És a dir, el fet de ser catalans no ens farà immunes a l'extrema dreta, això ho hem de tenir clar. Val? També hem de tenir clar que els estats-nació tenen molt més fàcil el desenvolupament d'una extrema dreta pròpia, o d'un feixisme en el seu moment, perquè una de les característiques del feixisme històric és l'estat, i sense estat és molt difícil instaurar un feixisme. Val? Històricament Catalunya ha sigut l'objectiu del feixisme espanyol i de les extremes dretes espanyoles. Per tant, la idea de fer una extrema dreta des de l'independentisme, des del catalanisme, ha sigut històricament un fet de nedar contra natura. Actualment, amb la onada aquesta que deies, no? Aquest fantasma que recorre no només a Europa, sinó al món, perquè trobem extrema dreta a l'Índia, a Europa, al Brasil i a Austràlia, nosaltres no ens en lliurem. El que passa que hem d'acotar i donar l'entitat que tenen aquesta gent, que és, afortunadament, residual. És el que hi ha. Vull dir, sí, per molt que els comuns i el PSC intentin... Si mirem els resultats de l'extrema dreta de caire independentista, que no és nova, malgrat que sembla que hi ha gent que l'ha descobert ara, no? Ja fa molts anys que intenta fer-la, veiem que van treure menys vots que Marta Pascal. No? Que ja has dit. És un mèrit gran, I això no vol dir que... És a dir, jo trobo que aquí allò que és complicat és no mantenir-la, no fer veure que no existeix i que no pot ser un problema, i que no és un problema en llocs com Ripoll, però no magnificar-la. Em sembla que no podem comparar els 1.400 vots d'Aliança Catalana i els que girés el Front Nacional, que ara no recordo quan són, amb els que sumarien Vox i Som Identitaris. Perquè estem parlant de més de 150.000. És cert que no li estàs traient ferro a l'extrema dreta, però sí que estàs dient les coses que són objectives, no? És a dir, hi ha una extrema dreta que és molt més potent i se'n parla molt menys, i una extrema dreta que és gairebé residual i sembla que se li vulgui donar una entitat que de moment no té, sortosament. I això, és més, el fet de donar aquesta entitat que no té, el que pot fer és ajudar-la a donar-li a créixer, sí. Val? I des de l'antifeixisme, especialment a xarxes, s'ha de ser molt viu amb això, i s'ha d'entendre que el fet de dialogar amb aquests elements l'únic que farà és fer-los créixer. No, és a dir, si tu et mous per xarxes i et venen a burxar, bloqueja'ls. Tu quanta gent tens bloquejat? Ui, milers de persones. No, literalment milers de persones, clar. Pensa que Twitter jo fa molts anys que hi soc, diria que deu fer 16 anys, potser. Fa molts anys. I encara estàs allà buscant... No, jo no busco. Jo rarament entro en conflicte, rarament. Només quan... Però quan veus algú que és com super obvi... Quan algú em falta l'honor de manera molt flagrant, o intento, no? I que té molts seguidors, si no, és que li acaba donant molta visibilitat. Però en cap cas donar-li visibilitat... Jo, si algú em ve a vacilar, a casa meva, tu el deixes entrar? Tu el deixes, si et ve un tio a picar la porta i et ve a vacilar, tu el deixes entrar a casa i dius, passa. No, oi? Doncs tu ets el mateix, fora. Que, a més que no és ni... Em vens a vacilar, em vens a faltar el respecte, em vens a insultar, em vens a amenaçar, portis una bandera... És una imitació, sí, portes una bandera tal. No, doncs per tant, fora. I aquesta gent, el fet de mantenir-hi aquesta dinàmica de debat, conversa, l'únic que fas és ajudar-los a créixer. I des de l'antifeixisme el que s'ha de fer és tot el contrari, no? I això no vol dir
ignorar el problema o les causes que fan que aquesta extrema dreta emergeixi. No, el que ens hem de fer és ocupar d'aquests problemes i d'aquestes causes i mirar què passa, però ser una mica vius amb com s'actua a través de les xarxes. Si et sembla, podem aprofundir una mica de tot plegat a la tertúlia, però abans anem a decidir quin dels 4 candidats és el que més ganes tenim que vagi a la rebassada. Que l'Iñaki prepari el cava. L'escopeta, vull dir, el cava. Sí. Aviam, jo és que abans em va dir, clar, l'argument de Martín Villa al final amb tot el tema de les polítiques del franquisme, tardofranquisme i tal, és bastant potent, però tenint en compte que té com 90 i pico anys, jo crec que s'anirà a la rebassada ell sol, Iñaki, si no pots arroscar la polla. Ja ho diu la dita castellana, mala hierba nunca muere. Em sembla que encara no els té, els 90 deu tenir 80 ja. És malbarat a gasoil. Però allò, jo què sé, fas un truquet del zelador d'Olot i fas una miqueta del lleixí i ja està. Jo crec que per la influència... No cal portar-lo a la rebassada, jo crec que Steve Bannon. Sí, per la influència que ha tingut en tot el que és el panorama internacional de l'extrema dreta, jo portaria el Bannon i crec que ens trobem alguns problemes a sobre. Sí. N'esteu d'acord? Sí? Jo hauria de consultar amb la meva advocada si això és querellable. No, home, no, sempre és tot... No tenim tan... Presumptament. És tot presumpte i figurat. Aquí no... Jo no puc agafar una escopeta. Com a motiu legal, jo crec que els meus braços no aguantarien. M'he de preparar per doncs vinga, que vingui. Si vols fer els honors, Iñaki. Sí, fes els honors, Iñaki. Ostres, nen! Xorreo! No sé si el Mauser el podries carregar amb aquesta habilitat que has demostrat obrint-ne. Doncs molt bé. S'hauria de practicar. Pues mira el que has fet, Steve Bannon. Anem a acabar de rematar la tertúlia, perquè ja l'estàvem fent, estava sent molt interessant la conversa, però mai millor dit. Anem a donar-li, anem a rematar-ho, anem a donar-li una miqueta d'entitat, això. La Rabassada, el podcast que es passa da franada. És utòpic i no... Jo soy catalán! Abans de començar la tertúlia, jo crec que hi ha una cosa que no hem definit encara i haurem de definir per parlar en propietat, que és què és l'extrema dreta. És a dir, quines característiques té. Com la podem definir? En té moltes i de molt diferents. Té punts en comú, té punts en discòrdia i, com us deia al principi, hi ha moltes extremes dretes. No? Podem parlar de l'extrema dreta com aquesta gran família ideològica on a dins hi ha subfamílies que està a la dreta de la dreta tradicional conservadora i que es caracteritza per diferents punts. Un, per exemple, el fet de argumentar el nativisme com a un dels punts principals per fer gala de l'anomenat xovinisme del benestar. Què vol dir això? El que deia l'Anglada, no? Primer els de casa. El nativisme referint-se en que aquells que han nascut en un lloc tenen més drets adquirits pel simple fet d'haver nascut en aquest lloc que algú que vulgui que sigui un nouvingut, per exemple. No? Una de les característiques actuals de l'extrema dreta, sobretot europea, és la islamofòbia. I és una característica relativament nova, que fa un segle era l'antisemitisme. No? És tenir algú, una mena és una alteritat. d'objectiu a qui agafar. És a dir, una de les característiques de l'extrema dreta precisament és partint d'aquest nativisme on la gent d'aquell lloc té més drets de forma adquirida i si sobra alguna cosa, que mai sobra, és per la resta, perquè diuen no, primer els de casa. Primer els de casa vol dir que els recursos han de ser pels de casa. Sí. I com que mai sobra res, doncs els de fora que... No? Sí. Ja, altra cosa seria anem a definir els aquí i els de fora, perquè clar, això és una mica absurd, no? Ja m'he perdut. No, estàs anomenant punts del que tenen, tens la nativitat, no? Sí, no, islamofòbia has dit? La islamofòbia. Sí, però havies dit una cosa que m'interessava i ja m'he perdut. És que tenen un objectiu aquí culpar. Sí, la idea de buscar una alteritat, és a dir, bona part d'aquesta extrema dreta és de l'anomenada dreta radical populista. Què vol dir això? Populisme d'extrema dreta. I el populisme es basa en diferents característiques. Una d'elles és intentar dissoldre l'eix ideològic clàssic esquerra-dreta i posar un altre eix. Els de dalt contra els de baix. Sí.
I això Les l'extrema elits. dreta ho fa molt bé. Juguen molt les elits. L'elit o la casta política. A mi em fa molta gràcia també el punt gairebé doncs això conspiranoic que juguen. Bueno, En plan del govern global, És que les conspiracions són quan Vox està intrínseques de les finançada per... polítiques de l'extrema dreta. Ara el que diuen... La idea de la substitució demogràfica, de la gran substitució, la teoria de la gran substitució, que ve d'un escriptor francès, la tot això és conspiració la reactualització al segle XXI dels protocols dels savis de Sió, que era una teoria antisemita d'origen russa que els nazis van adoptar i van fer-se seva. Vull dir, és l'actualització d'això. És que no, hi ha molt poques coses noves. Tinc un amic historiador que diu la història no és circular, però sí que la podem llegir en espiral a vegades. I sempre també hi ha aquests auges quan hi ha contextos de crisi dins del sistema capitalista, moltes vegades, si no. Sí, però, espera, ara entrarem en aquí. L'alteritat, l'extrema dreta necessita una alteritat aquí culpada de tots els mals. Val? Pot ser l'immigrant, pot ser l'independentista, pot ser l'homosexual, pot ser el musulmà. Una mica s'adapta també depenent del context, no? Exacte, perquè tens extremes dretes que no són contraris a l'assumpció de drets de la comunitat LGTBI o de la igualtat entre l'Aliança Catalana, no? Per exemple. Bueno, és que de fet bona part de l'extrema dreta europea està en aquesta línia. Sí, potser el més estrany és Vox una mica dintre d'aquest context. Perquè Vox no respon a la lògica de la dreta radical populista, sinó que respon a la lògica de la dreta radical conservadora, com pot ser el Fidesz hongarès o el PIS polonès. Per què? Perquè veuen de substrats nacionalcatòlics. A diferència de la residual extrema dreta independentista, que té els ulls posats a Europa en lloc de Madrid. I això sempre ha passat. De fet, Catalunya històricament és una de les fàbriques d'idees de l'extrema dreta a l'estat espanyol. Jo pensava que era Galícia, honestament, perquè de tots els fills de putes... Home, allà està la masia dels dictadors. No, la fàbrica d'idees és aquí, però la fàbrica d'idees i la fàbrica literalment. Per què? Perquè Catalunya és un territori geoestratègic molt important on tens port, tens mar, tens els Pirineus i tot el que entra per Europa, el comerç, les idees... Mediterrani també. Sí, el que tinc aquí penjat. Sí. És a dir, que aquí va arribar aquí el primer ferrocarril i la revolució industrial va arribar aquí al País Basc, però també les idees, les avantguardes, fins i tot artístiques, també polítiques, no? Sí. Vull dir que és lògic amb el que és el nostre país, no? Té diferents característiques l'extrema dreta, en té moltes, i algunes d'elles, com us deia, tot el tema, per exemple, de la comunitat LGTBI o dels drets de les dones. Què fa aquesta extrema dreta més moderna? Doncs agafar-se... Ho assimila, no? Assimilar un terme ideològic que s'anomena feminonacionalisme o femonacionalisme o homonacionalisme. Què vol dir això? Assumir les lluites de la comunitat LGTBI i dels drets de les dones, que no del feminisme, i contraposar-les a la versió més amarga d'una religió molt concreta, que sempre és la mateixa, i que no és la catòlica. Clar. Sí. Sí, al final... És a dir, quin millor objectiu que carregar-se els musulmans amb l'excusa de... Perquè si busquem... Bueno, per això agafa, suposo... Integrisme... Silvio Riols hi juga molt també el suport a la comunitat LGBT, perquè és com... No? Bueno, clar, és a dir... Mates dos ocells d'un tret, com si diguéssim. I això no s'ho inventa ella. Això ja fa molts anys que va per Europa. El líder de l'extrema dreta holandesa era homosexual. Alternativa per Alemanya durant un temps va estar dirigida per una dona lesbiana que no s'amagava de la seva sexualitat. Perquè al final tampoc és una cosa tan important en aquest sentit la sexualitat, quan és més important jo crec que l'eix principal és el classisme, no? Al final sempre... Hi ha molts eixos, hi ha moltes extremes dretes. Però molts cops es vertenen el que això. fa l'extrema dreta és donar la volta. És a dir, hem d'entendre que l'extrema dreta, quan nosaltres hi anem, ells ja hi han tornat. I contrariem el que molta gent creu, som molt més vius del que ens pensem. I fa molts anys que s'estan preparant. I no està plegat d'inútils, no, està plegat de gent molt preparada. I entendre com han sabut donar la volta
amb el feminonacionalisme i l'homonacionalisme per atiar la xenofòbia contra la població d'origen musulmà, s'hauria d'analitzar molt bé, no? Perquè al cap i a la fi ells no es fotran amb la religió catòlica, no es fotran amb els integristes catòlics que rebutgen de la mateixa manera que ho fan els integristes islàmics els drets de les persones. No, ho faran només amb una religió. Llavors el que tu ets un xenòfob i ho vesteixes d'alliberador, perquè jo l'integrisme religiós, sigui de la religió que sigui, no en vull saber res, no? Exacte. Com deia The Tallets, no en vull saber res. Sí. Tu t'has recorregut, per escriure aquest llibre, t'has recorregut tota Europa investigant els moviments d'extrema dreta i organitzacions d'ultradreta de tot el continent. Que per cert... Recordem que es diu Tots els colors del negre, el tenim aquí. Ja has explicat abans la història, Marc, de com el vas obtenir. Sí. Quin país d'Europa fa més por? En el sentit de quin país té les pitjors organitzacions d'ultradreta més violentes, amb més incidència, més impacte? Jo dels països que he estat, els que m'han fet més por i més impacte emocional veure com l'extrema dreta es mou amb tota la impunitat allà, són precisament dos països on l'extrema dreta espanyola de Vox hi té els seus referents. I estem parlant de Polònia i d'Hongria. I on fa anys que governa la dreta radical. Abascal té una molt bona relació amb Viktor Orbán, si no m'equivoco. És un dels seus referents, i amb el PiS polonès el mateix. De fet, els dos, a Polònia hi vaig un cop, a Hongria 2 cops. Tant a Polònia com a Hongria vaig anar a grans manifestacions encapçalades per l'extrema dreta, i en les dues hi havia presència amb delegació espanyola. En una de les quals a Hongria hi havia una delegació del pseudosindicat de Vox, Solidaritat, que no és un nom casual, s'inspira en el sindicat Solidarność polonès, que va ser corresponsable de la caiguda del comunisme al país, i que actualment una part d'aquest sindicat està alineat amb la dreta radical. Doncs quan vaig anar a Hongria, una delegació d'aquest sindicat, és a dir, del sindicat de Vox, entre els quals hi havia el secretari general d'aquest sindicat, que és un senyor diputat de Vox al Parlament andalús, es van fotre a cantar el cara al sol allà i a cridar consignes franquistes, cosa la qual vaig poder documentar, i segurament és de les poques vegades que s'ha documentat càrrecs institucionals del partit o membres documentats del partit fent gala pública de les seves simpaties pel franquisme, perquè si Vox s'ha sabut reactualitzar ha estat precisament per desprendre's de la nostàlgia franquista, que és un dels fets que ho diferencia amb els partits que han precedit a Vox, que no ho van saber fer. Clar, perquè sempre tenen l'argument aquest, suposo, si el volguessin utilitzar contra el PP, de veniu de l'Aliança Popular, que tenia tots aquests lligams amb el franquisme, que si ho va fundar Fraga, no? Bueno, el Siete Magníficos, 7 exministres franquistes, entre els quals Manuel Fraga i Iribarne. Té pinta també de ser la pitjor pel·lícula d'Espanya. L'han fet Leo Harlem i Santiago Segura. Sí, com una mena de pel·li de superherois amb molt poc pressupost. Exacte. No, però clar, o sigui, Vox va amb aquesta imatge que és això, nova trinca. Aquí ho tenen molt pensat en termes comunicatius de nou, perquè és això, es venen com antisistema una miqueta, com en plan contra tot el món, van amb un simbolisme nou, però a la vegada estan representant el més carca, el més ranci, el més antic, i és com que en cap cas volen que se'ls relacioni amb això. És per això, quan abans us deia, no? I m'heu preguntat què és l'extrema dreta? Bé, tenim punts en comú, no? Com per exemple un nacionalisme exacerbat, que és un nacionalisme no inclusiu, sinó tot el contrari, no? Excloent. Però dins d'aquests punts en comú trobem diferències antagòniques totalment, no? Entre extremes dretes, i això fa també difícil la creació d'un gran grup d'extrema dreta al Parlament Europeu, per exemple, que afortunadament encara no hi és, tot i que es va en aquesta línia. Clar, perquè suposo que, com bé has dit, a Europa potser hi ha una concepció més moderna de la que té l'extrema dreta d'aquí de Vox, no? I que s'adapta més a nous moviments com el dels drets LGTB o el feminisme, nous moviments, ja m'entens, coses més... És que avui en dia bona part de les extremes dretes europees estan liderades per dones. És una realitat. Marine Le Pen, Giorgia Meloni, és que i ara Alternativa a l'Alemanya diria que l'ocupava un home, va ser ocupada per una dona durant bastant de temps. I abans també tenies a Macarena Olona, Vox. Sí,
però No estava en un càrrec principal, però també està ficada allà. Però és a dir, què us vull dir? Que hem de començar a despullar la idea de que l'extrema dreta són senyors amb camisa blava aixecant el braç i boina de requeté. No és això. Això és una caricatura. I entendre que l'extrema dreta és una caricatura farà que no sàpigues distingir per on et ven els trets. I si li dius feixista a Santiago Abascal, segurament t'ho pugui desmuntar. Aleshores... Perquè no és un vertader feixista en el sentit estricte de la paraula. És que digui des del punt de vista acadèmic no ho és. Clar. Tens altres teories, per exemple, Umberto Eco et parla de l'urfeixisme o el feixisme etern. Ell què ve a dir? Doncs que el feixisme és una ideologia vaporosa, molt maleable, que es va transformant. Tens altres autors, altres acadèmics, que sobretot historiadors, que t'acoten el feixisme a un període històric més concret. Jo què us vull dir? Que dir feixisme a tot fa que res pugui ser feixisme. I a més facilita la presència d'una extrema dreta, perquè és que et desmuntaran amb un ABC que ells no són Mussolini. Clar. Perquè és molt fàcil que ho facin. No, i tenen raó en aquest sentit, perquè estrictament no segueixen la... I no els fa menys dolents. Clar, exacte. No. És que simplement són una altra cosa. són una altra cosa amb coses en comú. Clar. Aquesta gent. Aleshores, aquesta estratègia que ha utilitzat la CUP a les eleccions d'aquí, no, perquè han fotut aquest cartell que posa fuck nazis, a plan de fons, tot fuck nazis, a davant posa plantem cara, que potser ho hauries enfocat d'una altra manera clar, perquè o sigui és el que potser poden dir, en plan és molt fàcil etiquetar però després no hi ha més arguments. Entenc que van a buscar un vot protesta, un vot juvenil. Jo identificar com a nazis a l'extrema dreta és que tens no tota l'extrema dreta és neonazi, és que no els cal tampoc. És que mira, de partits que es puguin tipificar com a neonazis al panorama europeu, que hagin arribat a les institucions només en tens un, El d'Alba Daurada. I això, diguem-ne, seria una mala estratègia. Tu com creus que seria una bona estratègia per combatre l'extrema dreta, que és com la gran pregunta? Trobo que la idea de plantejar una estratègia de confrontació a les urnes amb l'extrema dreta no trobo que sigui mala idea. Nazis, bueno, pot ser un detall que jo crec que és més una picada d'ullet a un públic juvenil que no posa una idea de fons de titllar a Vox de nazis. No crec que vagin en aquesta línia perquè no em consta que la CUP argumenti això. També parlem d'antifeixisme per entendre tot aquest moviment conjunt i global i compartit que lluita contra aquestes extremes dretes, no? I en diem antifeixisme, no en diem antiextrema dreta, no? En diem antifeixisme perquè és un moviment que té més d'un segle, no? O té un segle i poc, no? Es va fundar l'Acció Antifeixisme, es funda a Alemanya amb el mateix logotip de les banderes que tenim ara. Es va reactualitzar, però és el mateix. Jo volia preguntar-te també per una mica les dues estratègies que hi ha per combatre l'extrema dreta, no? Que és una mica la primera, que és ignorar-los i no donar-los cap espai, i d'altra banda informar-ne però confrontant-ne els arguments. Quina és la millor estratègia? Perquè al capdavall potser no parlar-ne és com que estàs invisibilitzant un problema, però de l'altra forma, no? Confrontant-los els estàs donant molta visibilitat i per tant fent que creixin. Però és que això no faràs, amb això no aturaràs l'extrema dreta. Amb això podràs posar una tireta. Però l'extrema dreta se la desmunta anant a l'arrel dels problemes que fan que l'extrema dreta emergeixi. Amb això podràs fer front a l'extrema dreta, i això és extremadament complicat. Quins són aquests problemes? Clar, amb l'arrel vols dir política social, efectiva... Exacte, és a dir, tu abans parlaves de crisi econòmica, no? Quan el capitalisme entra en crisi. Sí, però no. És a dir, l'extrema dreta actua com un estol de voltors. Sempre, no? Està damunt de la societat, sobrevolant, no? Ensumant carronya, buscant-la. Quan la detecta, hi va de cap. Això és quan l'extrema dreta entra a les institucions. El problema ve d'abans, ve de que hi ha una esclerosi, que hi ha una carronya, que hi ha carn podrida, no? I la carn podrida per què passa? Perquè hi pot haver una crisi econòmica, efectivament, però hi pot haver una crisi social, com és el cas francès. Pot haver-hi una crisi territorial, entre moltes cometes, com és el nostre cas. Pot haver-hi una crisi, una emergència, com pot ser la crisi de refugiats que hi va haver a Alemanya i poden juntar-se amb molts... I que va ser l'excusa perfecta perquè nasqués el moviment Pegida.
Clar, es junten molts factors aquí també, de la mateixa manera també es junten fets com per exemple algunes certes ideologies que la gent d'extrema dreta considera que no van amb el seu amb la seva idiosincràsia i que de sobte són com hegemòniques, en plan de que la gent les accepta perquè no són penya que viu al segle XIX. Bueno, i perquè al cap i al fi abans parlaves, no? Vull dir, sí. Ara sembla que hi ha idees socialment acceptades que fa uns anys era impensable, no? És l'anomenada finestra d'Overton, que cada cop es fa més gran. Tu pots dir una animalada avui. A tu et sonarà com una animalada. Però llavors els mitjans diuen, voleu dir que això és una animalada? Parlem-ne. No? I la gent es comença a plantejar si allò que has dit realment és una animalada. No? I a poc, aquesta animalada cada cop és socialment més acceptada. No? Aquesta finestra d'acceptació s'ha anat ampliant. No? És allò que deia la penització dels esperits. Sí, no, doncs... Llavors, o sigui, tornant una mica al per què, no? Per què la gent vota d'extrema dreta? És a dir, has dit que hi ha uns problemes, no? Però... Depèn. La gent vota extrema dreta perquè pot ser un vot protesta, per una part, un vot protesta contra el que ells consideren la classe política, no? O un vot protesta contra els seus referents polítics anteriors, que puguin ser d'esquerra o puguin ser de dreta. Moltes vegades, des d'això és la dreta té molta habilitat en responsabilitzar l'esquerra del creixement de l'extrema dreta. I no només. Sí que hi ha una pèrdua de referents i una desorientació política dins de l'esquerra molt gran i una desconnexió entre els seus potencials votants amb els dirigents o intel·lectuals d'aquesta esquerra. No? Tu llegeixes qualsevol programa polític d'esquerres, molt d'esquerres, i has acabat el tercer paràgraf i ja tens ganes de tallar-te les venes. Això és una cosa que l'extrema dreta sí que fa més efectivament, de manera més efectiva, que és anar directament al gra. Parlar amb un llenguatge... implementaran, i ho fan amb majúscules i amb negreta. I parlar amb un llenguatge fet amb una única intenció, que és penetrar a les cases de la gent. Sí, no, perquè després, a més, hi ha tot de neologismes, alguns més, diguem-ne, més descriptius i altres més directament com en plan pejoratius, com podria ser el terme woke o charo, aquestes coses que s'inventen i volen com això, o caricaturitzar o etiquetar una mena de col·lectiu amb el qual no estan d'acord, i a partir d'aquí és com que el marc social els hi compra per pura repetició, per insistència. I de vegades l'extrema dreta també creix per imitació de la dreta, que mentre es culpa l'esquerra de ser responsable del creixement de l'extrema dreta, assumeix part de les propostes electorals de l'extrema dreta. Llavors, què fas? Estàs validant a l'extrema dreta. No? És a dir, hi ha molts motius que fan que l'extrema dreta creixi. Sí, i evidentment no és només que l'esquerra ho faci malament, n'hi ha molts més. N'hi ha molts. I un de molt important, que ens n'oblidem, que és que l'extrema dreta moltes vegades fa bé el que és necessari per créixer políticament. Són hàbils. Hem de deixar de pensar que l'extrema dreta està formada per una colla de garrulos amb un garrot i el cap rapat, perquè això és una puta caricatura. I també suposo que hi ha molta gent d'extrema dreta al capdavall també, o sigui, no només hi ha gent que no és d'extrema dreta que els vota, sinó gent que convençudament també, no? En plan... Hi ha molta gent que no és d'extrema dreta que vota l'extrema dreta, efectivament. I que no se'ls pot culpar amb el simple argument aquest que s'ha utilitzat mil vegades, és que no tenen intel·ligència política o... Sou tontets. Amb això no sabeu votar. No es va enlloc ni simpatitza realment amb ningú, no treus a ningú. I és molt difícil i molt fàcil de dir, s'han de fer polítiques valentes. És a dir, una de les coses per les quals veu l'extrema dreta és la desafecció política i que la gent, per exemple, es quedi a casa. Donald Trump no va guanyar perquè tingués grans mèrits, va guanyar les eleccions perquè bona part del votant demòcrata es va quedar a casa i no va anar a votar. No? L'extrema dreta està permanentment mobilitzada i té aquesta capacitat de donar aquesta sensació d'esperança a un votant potencial. Tu recordes veure algú que fes una política efectiva social, algú que diguis en plan política valenta, que diguis això, el que s'està legislant s'assembla al que he votat? Dius... És que el problema és que amb les democràcies liberals europees el sistema està tan coartat econòmicament,
no? Sí, bueno, sí. I la maquinària costa tant de moure, no? Tu quan fas un canvi és com moure un transatlàntic, és molt difícil, però és que això en un ajuntament també et passa, en un ajuntament petit, no? La maquinària administrativa és tan gran que moltes vegades fer un canvi molt, molt, molt petit costa molt. Llavors, I en el cas de què la passa? Generalitat, quan la mous, després hi ha la cosa, que és que no hi ha Tribunal separació de poders. Constitucional No existeix la separació de poders i passa el existeixen ribot. 4 pavos, que són els del Tribunal Però què et vull dir amb Constitucional i les seves respectives polles. Que la gent, si té la sensació que hi ha desconnexió política, desconnecta. Sí. I aquesta desconnexió és el que fa que una part d'aquest electoral que desconnecta pugui fer un vot protesta, però és que molta altra gent es quedarà a casa. Abstenció massiva. Abstenció massiva, jugada mestra. Sí, jaque mate. Europa ens mira i mira els gossos d'atur. Mira TV3, estan fotent la missa. Però, per exemple, creus que l'extrema dreta dona respostes dolentes, evidentment, a problemes que hi ha, que moltes vegades l'esquerra, per una espècie de reputació moral que volen mantenir, les ignora o no donen una resposta real? El que fa l'extrema dreta, especialment la dreta radical populista, que per això és populista, és donar solucions màgiques a problemes altament complexos. Val. I a més, solucions que a l'hora de la veritat, quan governen, no poden implementar. Perquè fan programes moltes vegades que són de màxims i que són irrealitzables, perquè atempten contra les legislacions pròpies del país, moltes vegades. Per tant, prometen moltes coses, però quan toquen poder, que hem de recordar que toquen poder, malgrat el que hi ha, molt poques vegades poden materialitzar aquestes polítiques. És molt difícil que materialitzen aquestes polítiques, molt, molt difícil. Última pregunta ja, que és una pregunta potser una mica més personal. A tu com t'ha afectat cobrir l'extrema dreta i combatre-la des dels mitjans? Bueno, no sé, a mi em convidaven a tertúlies i ja no em vaig a cap. Ja fa bastant de temps. És una manera. Pot ser un símptoma de la despolitització, per exemple, dels mitjans de la Corpo. No? Vull dir, jo he desaparegut feia molts anys que feia col·laboracions a la ràdio i a la tele. A la tele vaig deixar-hi d'anar per voluntat pròpia, perquè m'exposava massa, però a la ràdio he desaparegut del mapa. Jo em referia també en termes d'exposició, no? Ja ho sé que anaves per aquí, però també és una conseqüència. És una conseqüència que a mi, al cap i a la fi, com a autònom, em repercuteix. Això no sé per què es parla de despolitització de la Corpo. O sigui, està clarament polititzada pel PSOE, però està polititzada. Despolitització vol dir catalanització. Sí, això sí que és veritat. Al final s'utilitza el terme de manera errònia, perquè és això, és treure com aquestes senyes catalanes. Conseqüències personals a molts nivells. Una d'elles és que no cobres tant a final de mes. Ja és, a part de que la gent es pensa que faig molts diners venent llibres, que has de ser molt il·lús i no entendre com funciona el mercat català, pensant-te que fent llibres en català faràs molts diners. Explica'm a quin planeta passa això. I que el teu altre curro és el fotoperiodisme, que és conegut per... És que per mi fer llibres no és feina, és militància en part. Per mi, com qualsevol cosa. Mira, podria estar militant a un partit polític, jo no serveixo per militar a un partit polític. Però això ho dius perquè ho fas en català? No només perquè ho faig en català. Jo he fet 10 llibres i els 10 llibres són en català, algun d'ells traduït, però 10 són en català, perquè crec que és el que haig de fer. És el que toca. Soc català, parlo en català, és la meva llengua i és la llengua del meu país, una de les llengües del meu país, l'altra és l'aranès. Ara, ben dit. I la llengua de signes catalana. Però tornant al que estaves dient, no? De les conseqüències. Conseqüències personals, moltes. Segurament, si tingués la boca més callada, jo podria estar treballant a molts llocs. I soc molt feliç treballant a la Mira. I no t'ho dic perquè m'estigui mirant aquí l'editor de la Mira, fent veure que mira el mòbil. No, jo soc molt feliç aquí treballant a la Mira, perquè faig al cap i a la fi el que m'agrada fer. I prefereixo no coartar les meves opinions i dir el que penso, que no me n'he amagat mai de dir el que penso i d'escriure el que crec, i ser conseqüència amb les meves idees i viure de forma honrada i tranquil·la, que no pas haver d'amagar el que crec i el que penso. Doncs ho valorem molt, molt fort. I saps el que ens agrada fer a nosaltres? Ens agrada fer seccions. Per tant, què tal si anem amb la de l'Iñaki i agafem i veiem una miqueta el percal? Et sembla bé? Fot-li. Vinga.
La Rabassada, el podcast que es passa da frenada. Bueno, amics i amigues, avui anem a una secció que promet trastocar-vos una mica. Avui anem a fer un viatge en el multivers i no que ningú faci l'acudit de Carrero Blanco, que també ho va fer. Ell, a diferència de nosaltres, va fer un viatge en la multipropietat, perquè va passar del carrer a un pati interior. Vale? En el cas d'avui fem un viatge per veure un univers llunyà, un univers on La Rabassada és un podcast d'extrema dreta i que en comptes de fer-se a un casal de barri es fa a una seu de ciutadans, és a dir, a un McDonald's. Comença La Gaceta. Té una sintonia, això, eh? En principi sí. Pues la posem. Está escuchando La Gaceta, el podcast que te entierra en la cuneta. Bienvenidos, chavales, a La Gaceta, el podcast que te lleva a la cuneta. Somos el Ignacio Solo, el Marcos Malesaña y el Antonio La Piedra. Tres jóvenes nostálgicos que llevarán a la cuneta a sus enemigos rojos separatistas sin dejar rastro, tal y como si fuese glorioso José Antonio Primo de Rivera hasta que le pegaron un tiro. ¿Cómo estáis, camaradas? ¡Presente! Quiero decir, muy bien, muy bien. El otro día me enteré que Bog, que no sé si bien, está subiendo en las encuestas y estoy entusiasmado. Por fin otro caudillo al frente de España. ¡Qué alegría, cojones! Por fin vuelven los pilares del franquismo a este país. Los fachas, el racismo desacomplejado y el Atlético de Madrid, Sociedad Anónima Deportiva. Es que no puedo ser facha, que me intentis. Pues como dictador del programa que soy, no traemos a ningún invitado al programa que sea de un tono de Pantone más oscuro que el nuestro, aunque yo tenga la pinta de ser descendiente de Abderramán III, Marcos parezca un primo lejano de un vikingo danés y Antonio... Pero, Ignacio, yo me llamo Uriol. Tú te llamas como yo te diga, catalán separatista, que es suficiente con que te hemos aceptado. Vamos a ir con nuestra primera sección, el paseillo. La Gaceta, el podcast que te apuñala con bayoneta. Ya sabéis que en el paseillo traemos a rojos separatistas bolivarianos filoetarras para darles un ajusticiamiento sin metáforas. Hombre, claro, nosotros salimos de caza mientras la policía nos protege y además la justicia no nos persigue. Hombre. Ya ves tú qué necesidad de metáfora tenemos nosotros. Claro, tenemos barra libre. Yo voy a traer, mira, ¿sabes quién me voy a traer yo? ¿A quién? Iñaki, te voy a decir, yo te voy a traer a la comunista Ignacio, esa. no me llames como un filoetarra, ¿eh? No, espérate. O sea, vamos a traer a la comunista esa, la Yolanda Díaz. Hablo de ella, la Yolanda Díaz, ¿sabes quién es, no? Sí. La rubia. La rubia, la pelapolla, esa que seguro que quiere socializarlo todo y quiere quitarme mis valiosos 1.000 euros por trabajar en la obra 40 grados. ¿Tú sabes lo que me he currado yo? Para trabajar eso, díselo. Ella no movió ni un dedo. Díselo. Y está ahí en el Congreso cobrando los miles de euros. ¿Y con yo los qué? cafés a ¿Y yo 50 qué? céntimos. Pues mira, me la llevo a paseillo. Pues yo, ¿sabes a quién voy a llevar, Ignacio? Dime, Antonio. Al perro Sánchez. ¡Ojo! ¡Hombre! Vale. Quiere convertir a España en un estado judeo-masónico, feminista, que quiere sustituir nuestra raza por los moros y los negros inferiores. Ahora, muy bien. Pues con esto... ¿Cómo que ahora? ¿Qué hace hablando catalán? Perdón. ¿Qué hace hablando catalán? Me estoy tardando. No tienes que dejar de ver TV3, ¿eh? Están es. poseyendo los demonios de eso. La melero esta te quiere lavar el cerebro, ¿eh? Muy bien. Pues con estos, el montante total de llevados al paseillo asciende a 265 Pedro Sánchez, 135 Yolanda Díaz, 678 Irene Montero y un paseillo para Feijóo. Viste muy mal, ¿vale? O sea, viste muy mal. No sabe combinar Vale, una tranquilo. puta camisa. Ya está, Marta, vale, tranquilo. De ver, que me Vamos enerva, con te lo la- juro de los nervios. Vamos con la tertulia. Hoy hemos decidido hablar de la sustitución demográfica. ¿Qué pensáis al respecto, camaradas? Putos moros. A pasar hambre a África. Que sí, Dios nos separó por continente, pues por algo será. Y hasta aquí la Ya tertulia. está. de hoy. Vamos con No hay las más que hablar. secciones. La Gaceta, el podcast que aún se acuerda de la ETA. Pues Pues yo, hoy- ¿qué nos has traído hoy? Os he traído un test para saber si sois inmigrantes que han venido a sustituir la raza aria. Vamos con el Marcos, porque con el Ignacio ya veis que no lo ha conseguido. A ver. O sea, esto digo yo o lo dices tú. Lo digo yo. Dices tú. Primera pregunta. ¿Eres un inmigrante que ha venido a España a sustituir la raza aria? No. Vaya, pues no ha funcionado como esperaba yo esto. Pues vamos con la sección del Marcos. La Gaceta, el podcast que te apuñala con bayoneta. A ver, pues yo de sección he hecho así como una parodia de la conversación entre un mozo de cuadra y yo cuando vamos para... ¡Ah! ¡Un moro! Marcos, que soy yo. Ah, hostia, es que, ¿sabes? Que con la contraluz del sol y tal, pues Ya, me he ya. confundido, perdona. Bueno, lo que decía, Venga, pues va. he simulado una conversación entre un mozo y yo bajando de la Plaza Artó a cazar independentistas, ¿vale? Y ahora hablo yo. Vale. ¡Ey! ¿Qué pasa, Antonio? Hombre, Marcos, ¿cómo estás? ¿De camino para la caza o qué? Sí, nen, ahora vamos la cochinera para abajo a darle de hostia a los indepes. Venga, que vea bien, ¿eh? Venga. Ya está, pero es muy corta, ¿no? Es que yo no puedo decir más de 50 palabras seguidas sin morderme la lengua. ¡Ah! ¡Mierda! Otra vez. Mira que os dije que teníamos que hacer el podcast de formato reel. ¿Sabes? Los reel de Reel, Instagram, que dure reel. un minuto y fuera.
Bueno, que yo no puedo pensar más cosas ya. Yo solo quiero reventar ahora cosas. Pues la Virgen. ¿Por qué tenemos vasos aquí? Yo quiero reventar vasos. Y hasta aquí otro episodio. Acaba el episodio y te lo clavo. Otro episodio de La Gaceta, el podcast que te entierra en la cuneta. Volveremos a la semana que viene para hablar de cómo Irene Montero rapta niños y dice que son trans para hacer ungüentos con sus partes íntimas. Hasta la próxima, camarada. Y recuerda, siempre cara al sol, pero no mucho, que si no, te vuelves negro. Claro, como tú. La Gaceta, el podcast que aún se acuerda de la ETA. Horrible, no tornem a fer això, No, sisplau. Ha sigut molt pitjor que em pensava. Per cert, La nazi... No faig La nazi morenito... No, jo no colo, Això és una anècdota graciosa, però ja té que té a veure amb el programa. Sí, digueu. Nosaltres som de Nou Barris i a la Prospe hi ha un carrer que és el carrer Japó, que va fer uns anys, es va fer conegudet. Sí, tinc alguns coneguts que freqüentaven el... Exacte. Pues nosaltres, nosaltres no. Jo, curiosament, vaig passar un dia mentre estàvem fent amb les... Joder, no sortirà cacerolada. Clar, perquè sí, en català, els d'aquest carrer, precisament, doncs no. S'hauria dit cacerolada, en català. Cacerolada. Cacerolades. Però una cacerola no és una cassola. Exacte. Vale, doncs El barri de cacerolada. Cassoles. Aleshores, jo vaig passar per allà i vaig fer l'acte caritatiu de fotre una escopinada al terra justament al costat d'ells i dir-los racistes de merda, i aleshores em van confondre amb una persona mororitzada i em van dir, vete a lavarte a la mezquita. I em van continuar perseguint en plan, fins al final del carrer, en plan de... Mezquita Mezquita no, convivencia sí. És com, home, pues no sé, les dues idees com que no casen molt. Convivència sí mentre et fot una cacerolada davant del jeto, Sí, no? convivencia sí mentre no hi ha moros. Jo no voldria acabar abans sense fer-vos una mica de propaganda subliminal, perquè... Encara queda, Home, subliminal. Encara queda. Queden dues seccions. Però bueno, si vols fes promo de la Mira, perquè no... Ha aparegut el Joan Camp com un venedor d'enciclopèdies a portar 2 exemplars de la Mira. Mira si és ranci, que n'ha portat 2 i no 3. Perquè l'Oriol ja... La Mira, que recordem que és el magazín preferit de Carles Puigdemont mentre caga. És aquella gent. En tot cas, anem amb la penúltima secció. Recorden que encara queden 2. Anem amb la meva. La meva és curteta. I atenció, perquè aquí hi tindràs una miqueta de joc i jugaràs aquí. Jordi Borràs. Si sona la següent sintonia. La Rabassada, a Spotify, iBox e YouTube. Molt bé, Jordi, un plaer estar parlant amb un referent de l'antifeixisme com tu, la veritat. Tot sigui dit, al final hem repassat la teva feina tots, hem llegit algunes, si no la majoria, jo he llegit la majoria del teu llibre, per documentació de secció també. La majoria. La majoria. No em mentiré, perquè jo soc molt mal lector, però sí que hem vist tota la teva feina i tot el teu nivell de Marc, el pròleg no compta com a la majoria, No. Vale. No, he anat a l'índex buscant les parts que m'interessaven per la secció. Exacte. No, però valorem molt la teva feina. Jo el que anava a preguntar-te només és una cosa que t'hauran preguntat 1000 cops, però bueno, alguna relació familiar amb Laura Borràs que hem de saber? Cap ni una. Cap ni una, No. Algun negoci o joint venture estrany amb la Laura Borràs? Alguna factura fraccionada? Tampoc. Ni amb els de la màgia Borràs, tampoc. Màgia Borràs, és el que anava a preguntar. Era la propera pregunta. Cap relació. No, és que a més Borràs és un cognom bastant comú. Bueno, buscat, eren com 10.000 a tots els països catalans, O sigui, bastant comú a Catalunya, de fet és bastant comú, a la Terra Alta, pel Pallars també n'hi ha, al Solsonès també... O sigui, cap truc de màgia, No. Val. En tot cas, Jordi, tu has viscut les amenaces de l'extrema dreta a les teves carns, els has tingut davant, t'han assetjat, t'han agredit, els has plantat cara, tu. Ets dels que més preparat està pel que ve, jo crec. Creus que amb el 23J s'arribarà a un punt d'ebullició? Vindrà una tardor calenta, sí o no? No. No? O sigui, tu creus que després de tot el lío mediàtic i potser una possible entrada de l'extrema dreta, potser que no arribem a aquest punt? És que hi ha un problema d'aquest sector que s'autoanomena antiprocessista, que creu que l'abstenció és una jugada mestra, i ara parlo de les eleccions espanyoles, on que jo crec que el dilema hauria de ser un altre. Jo com a català, el dilema a les eleccions sobre si votar o no sempre tinc a les espanyoles, perquè jo no em considero espanyol i per tant no és el meu país. Sí. Malgrat això, mentre tingui DNI espanyol, M'agradi m'agradi o no, aquesta gent en governen. Per tant, puc fer dues coses, o quedar-me a casa o intentar incidir amb el meu vot. Per tant, per mi el debat hauria de ser aquest, però és que el debat és un altre, és que si ens abstenim,
els partits independentistes s'enduran tal revulsiu, tal estirada d'orelles que hauran de modificar les seves estratègies. I això que es fa des d'aquest anomenat antiprocessisme no deixa de ser, crec jo, una característica principal del processisme, que és aquest independentisme màgic on les coses passen segons una seqüència dels fets perfectament estudiada sense fissures. Sí, estem d'acord aquí que no som lliristes, no? És això que estàs dient. O sigui... No, estic dient que creure que quan el pitjor millor sense tenir res preparat és que serà pitjor. Vale. Pitjor els pitjors. Doncs jo vinc aquí a preparar-te pel pitjor. Val? O sigui, no sé si arribarem a aquest punt d'ebullició total, però en tot cas no baixis la guàrdia perquè ara probablement se't giri feina i hauràs de continuar fent la teva feina de periodisme i antifeixisme quan inevitablement Vox arribi al govern, les autonomies siguin abolides, Rufián marxi a viure exiliat a Alcobendas, Abascal entri per la diagonal cavalcant victoriós muntat a llums del seu cavall anomenat Jorge Buxadé i els feixistes surtin desacomplexadament al carrer a l'estiu de la mateixa manera que ho fan les paneroles. Val? T'he preparat una mena d'entrenament, val? Tu que estàs més o menys fibrat, o sigui, clarament aquí m'esteu deixant fatal, perquè o sigui, esteu els tres fibradíssims. T'he preparat una mena d'entrenament en forma de quiz, val? Per veure si estàs preparat per lluitar contra el feixisme. Per cada pregunta tindràs 4 opcions, la més antifeixista valdrà 4 borrets, que és la combinació de borràs i gomets, i la més llirista / omniumista en tindrà només un, i si passes de 10 borrets al final de la prova, aproves. M'has entès? Sí, i si no em porteu a la rebassada a fer un passeget? I si no, doncs sí, doncs aleshores... Un curs de reeducació. Com a mínim nosaltres serem una miqueta més d'esquerra que tu. Al gulag. Al gulag una miqueta. Això és el teu entrenament, Jordi, això és Jordi Borràs, Kicking Some Ass. És música així com de... Corre en un fons Vaporwave dels 80, no? Vale. Jordi, are you with me? Do the exercise. Estàs ready? Estàs pushing? Sí, vale. Última setmana abans de les eleccions del 23J. Això és quan surti això. Ara. Creix la tensió al barri barceloní de Vallcarca perquè tots els mitjans han decidit posar el focus de sobte en un solar ocupat per un hort comunitari autogestionat on Núñez i Navarro hi vol fer un pàrquing de 16 plantes amb prostíbul incorporat. Vale? Situació. Preparat. Focused. 150 mitjans estatals estan acreditats per atendre un míting de Vox amb Santiago Abascal i a l'altre nazi de Desokupa, val? A la Calvo. Tu, òbviament, no hi estàs acreditat, sinó que els segurates ucranians, no només això, sinó que els segurates ucranians, exmembres del batalló Azov, han memoritzat la teva cara per rebentar-te només al veure't. Però, en tot cas, tu estàs una miqueta encuriosit per la situació. Què fas? A. I assisteixes amb la teva càmera des de fora, fer fotografies amb una lents tele com de 800 mil·límetres, val? Des de lluny, enxampes 3 persones amb la cara d'Adolf Hitler tatuada al bíceps i vens les fotos a l'ara abans de fugir perquè t'està tirant pedres un delegat de la Junta Electoral Central. Vale? B. No hi assisteixes, et quedes a casa atent al que surt a la timeline de Twitter per ser el primer en citar un tuit amb les declaracions classistes de l'Abascal amb la frase "Aquesta és la merda que defensa Vox", però canviant la paraula merda per un emoji de caca i la O de Vox per un emoji de vòmit, perquè la gent no pugui buscar Vox, vale? C. Un 0. C. No hi assisteixes, et quedes a casa avançant feina per estalviar-te problemes i acabant d'escriure els paràgrafs del teu nou article de la Mira titulat "L'últim artesà de rellotges de comput de fusta de roure i de forma hexagonal del Baix Lluçanès". Fill de puta. Està bastant guai. Estic entre l'A i la C. El Gepetto dels isquis. I per últim... La D, et treus la arracada, et poses un traje, fas una ganyota com si t'estiguessis com cagant a sobre una miqueta, val? Com arrufant la cara, i vas al míting i li dius al segurata: "Hola, soy Albert Batlle". Vale? Perquè, o sigui, si t'hi fiques, jo crec que si tu agafes i fas com la cara així com d'arrufar molt, com si t'estàs cagant a sobre, podries colar com Albert Batlle. I fas una miqueta com d'esquat per semblar una miqueta més baix i dius: "Soy Albert Batlle". I et deixa passar, t'infiltres, arrasses els canapés i un cop allà deixes desatesa una motxilla amb una olla de bledes i un cronòmetre de cuina i crides: "Una bomba, una bomba". Potser la A, perquè no seria el primer cop que ho faig. Vale. Sigui a distància o de forma presencial, mimetitzant-me entre el públic. Vale. Amb una gabardina, unes ulleres i un nas de mentida? No explicarem el truco. Vale. No explicarem el truco, però no vas gaire desencaminat. Té un germà bessó i es posen una sobre l'altra i es posen una gabardina gran. No, ara, fora conya, més d'una vegada algun fotògraf amb barba ha hagut de córrer perquè l'han confós amb mi. Hòstia, això ho dius al llibre, que va confondre un periodista del periòdico en una... Però no ha passat només un cop, ha passat diversos cops. Uau. Serà que no hi ha... Us poseu-vos d'acord amb les barbes, no? També. Bueno, no sé, jo... Entenc que no s'ha solucionat
informació, però... de fa 25 anys. Recomanem afaitar-vos si voleu anar a cobrir l'extrema dreta. Això, clar, o jo què sé, o copiar l'estil d'algú altre, o jo què sé, que també és veritat que ja és coincidència. Però bueno, en tot cas, bona resposta, sumes 3 borrets. Molt bé. Vale? Algú que em vagi comptant això. La millor opció era la D, la de la bomba, la de l'Albert Batlle, perquè s'ha provat científicament que és la manera més eficient de desmobilitzar la dreta, pel que sigui. La pitjor opció era la B, perquè combatre el feixisme només a Twitter ens posa a l'alçada combativa de Juana Dolores. Ara. Va, vinga, va, joder, va, focus! Sempre és ocasió, Mira músic, Jordi, let's go! Sempre. Va. Focus! Estigues atent. PP i Vox han format govern. Després de 40 anys de democràcia impol·luta, ha vingut Vox a fotre-ho tot. Els carrers van plens de nens rata que baixen del club Empel i de la perifèria de Barcelona a celebrar la victòria a plaça Catalunya. Ambient irrespirable. Has de decidir què fas amb el teu futur. A. Et quedes a Catalunya per servir en cos i ànima al batalló dels Almogàvers en les noves brigades internacionals dins de la nova Guerra Civil 2 Bomb Harder, que, òbviament, l'esquerra perd en 12 hores gràcies als esforços de l'OTAN. A l'altre bàndol. B. Fas allò d'exiliar-te a Elna o un lloc similar de la Catalunya Nord, remot, cosa que et va genial perquè pots seguir dient que vius a Catalunya sense haver-te de preocupar de mogudes legals i pots seguir infiltrant-te a l'extrema dreta perquè a la Catalunya Nord tenen una parafilia bestial amb la nissaga dels Le Pen. Vale? C. El Valtònic et convida a viure a la Casa del Consell de la República, on hi viuen ell i el Puigdemont, rotllo príncipe de Bel Air, amb un gimnàs propi i una piscineta i un munt de pasta per fer qualsevol barbacoa per la República, o aplec de caragols per la República, o concursos de paralògic per la República, qualsevol cosa per la República, val? I tu estàs allà de Rodríguez. I D, et mudes un soterrani, et mudes a un soterrani situat exactament a la franja entre batallons de la guerra d'Ucraïna i Rússia, perquè necessites guanyar una mica de diners i a la guerra d'Ucraïna paguen molt bé perquè cada foto surt a 25 cèntims i tens un bonus de 10 euros per impacte de bala rebut. Segurament la B. La B ho escolliries, eh? Sí, perquè cadascú ha de ser conscient del que sap fer i del que no sap fer. I jo què sé fer? Sé fer fotos i sé escriure. Doncs mira, et diré una cosa, la B és la millor opció, t'emportes 4 borrets. Molt bé, estàs responent molt bé. La B era la millor opció perquè es valora la catalanitat, però també es valora la vida, és el que deies tu, i jo no seria, per exemple, tampoc gaire útil en una guerra. O sigui, només he disparat al paintball, val? És una cosa que... Amb gaire poc encert, s'ha de dir. Li vaig fotre un headshot, tio, a la ex de l'Iñaki, de fet. Pues mira, ben fet. Ja està. Bueno, això és una mica... Sí, no ho traieu de context, sisplau. Red flag, eh? I la pitjor opció... Té un context molt llarg, això. I la pitjor opció era la C, diguem-ne, de mudar-te al Consell de la República, perquè perpetua el llirisme i la inacció de Catalunya i el Consell per la República. És com els vivaris, no tinc ni puta idea d'on ha sortit i estic convençut que serveix principalment per blanquejar pasta. Vinga, va, let's go in. Running by. Acabes marxant a l'exili, val? Sí com sigui, acabes marxant a l'exili, dius que marxes a Elna, però pel que sigui vas movent-te per Europa i acabes anant, doncs això, a Catalunya del Nord, a Ucraïna i a Letònia, per exemple, o on sigui, vale? Posem per cas Letònia perquè és on queda més lluny de Catalunya i estàs més segur. Sigui on sigui, decideixes ocupar el teu temps amb el teu hobby preferit, que és la fotografia. Però un cop has fet 12 sessions de fotos als caprapats dels batallons de la legió feixista letona de Daugavpils, te n'acabes avorrint per alguna raó, i ara ens desviarem del tema, doncs acabes fent altres coses, altres hobbies, com per exemple tenint cites amb noies per Tinder. Val? Això és un escenari que pot passar. La teva cara em diu que sí, vale. No, vull dir... Posem el cas que passa. Bastant improbable, però... Posem el cas que passa. Has posat el teu perfil, vale, de Tinder, que ets fotògraf, viatges, tens un arito, un bon tipet, et falta només l'escalada. Vendries a ser un DILF, que és divorciat at like to fuck. Sorgeix un match amb una noia que es diu Svetlana i comenceu a parlar. Com acaba tot plegat? Vale? Parles amb una noia que es diu Svetlana a Tinder. Resposta A. Quedes amb ella, sortiu junts, s'enamora de tu i l'adoctrines en la cultura catalana a base de discos de crim en bucle per convertir-la en una militant de l'esquerra antifeixista. Val? B. Quedes amb ella, la portes al restaurant més car de Riga, fardes davant d'ella que has escrit un llibre, tradueixes de manera intencionada i errònia el nom Tots els colors del negre com 50 Shades of Grey per donar-te més caché, vale? I la convides al teu apartament on li dius que el teu hobby és la fotografia i li fas una sessió de fotos privada que serà la raó per la qual haurem d'esborrar aquest episodi de totes les plataformes d'aquí un any i pico. No direm de què era la sessió. Involucrava una poma. C. No quedes amb ella perquè, de fet, ni tan sols tens perfil a Tinder perquè has generat una paranoia social increïble arran dels atacs de feixistes i forocotxeros i no parles amb ningú a menys que sigui per missatges escritats per PGP, per burofax o senyals de fum.
Vale? Que això del PGP és com una mena d'encriptació rara que m'hauràs d'explicar què és, rapidet, però jo no sé què és allò. Bueno, és un protocol d'encriptació que serveix precisament... És una mica complicat, hi ha una clau pública i una clau privada, comparteixes la clau pública, tu tens una clau privada. És com si tinguessis una clau que no dones a ningú i una altra que comparteixes. I només amb l'accés d'aquestes claus pots enviar o rebre. Jo vaig intentar entrar-hi i no vaig poder... És que no és fàcil. És que però què hi guardes allà? No, senzillament és per... Si algú t'envia un missatge, tu reps un missatge en codi i el pots descodificar amb aquestes claus. Per tant, ja t'ho dic ara que guanya aquesta opció, que és la C. Perquè encaixa bastant amb el meu modus operandi. No, si abans respons... Endavant. No, si abans respons la D, que és no quedes amb ella perquè mai has marxat als països catalans i el teu objectiu és viure com un maqui pels Pirineus on només vas armat amb un trabuco, també amb una 5D, i el teu objectiu és enxampar guàrdies civils a casernes, plantant Maria o torturant presos o follant-se cries 2, que és el que deuen fer, abans de pelar-te'ls i fer-ne després una exposició al CCCCB. Com diu la Raquel R. Al CCCCB no m'hi han convidat mai, no de ser prou artista. Bueno, sí, vaig anar a fer una xerrada de fotos. Això vol dir? Per tant, jo crec que estic entre la D i la C. Quina? És que això de marxar, a mi el Bàltic m'agrada, i crec que és una ciutat preciosa. Home, si deu estar bé. Però em costaria molt marxar. Per tant, agafaries la D. Segurament, sí. Doncs de nou és la millor opció, tens 4 borrets de nou. Molt bé. Molt bé, és la millor opció perquè hem d'estar preparats un cop els Mossos d'Esquadra s'arrenquin la pell i mudin cap a la seva veritable forma de picoletos, val? Això és una cosa que passarà més tard que aviat. És com la Digivolució. Sí, bueno, no, és com els reptilians. Sí. Saps que és com era un reptil tot aquest temps. I la pitjor opció era la B, perquè no ens agrada fardar d'opulència aquí i de pijerío que no tenim perquè no som en fucking Llados Fitness. Ok? Anem amb una altra sintonia, va, que ens queden dues. Anem ràpid. Anem volàtils. L'hora és greu a Catalunya, val? Jordi, atent. Attention. Right now. Els nostres drets estan més rebentats que el fetge del cantant de Buos. La nostra llengua residual ha deixat de ser vehicular a les escoles i l'estan deixant morir sense cap mena d'ajuda, com el hàmster de la Juliana. Per alguna mena de buit legal raro, el govern del PP i Vox no ha pogut instaurar una tecnocràcia a temps i hi ha unes eleccions europees pel mig. És tot o res. La CUP et demana personalment que siguis el cap de llista perquè tots els seus militants ja s'han rotat, s'han anat tornant en rotació i ja no els hi queda ningú més i no volen repetir cap d'ells, val? Ho diuen els estatuts. Ho diuen els estatuts. Bueno, és una mica com qui li toca fregar el replà de l'escala, val? Què fas? La CUP proposa ser el candidat. Tu dius A. Tornes a Catalunya i encapçales la llista de la CUP, que més tard se sumarà a una llista unitària, que més tard se sumarà al Consell per la República, que més tard se sumarà a Sumar, que més tard acabarà perdent les eleccions. B. Rebutges tornar a Catalunya a menys que et donin 3 columnes a diaris catalans, al matí de Catalunya Ràdio i un late night els dissabtes, val? Jo he de fer un apunt. Mai ha marxat de Catalunya. Bueno. Era la Catalunya Nord. Bueno, la Catalunya bona. Sí, espanyola, si vols. C. Rebutges tornar a Catalunya perquè ja hi estàs prou bé exiliat a la Catalunya Nord i continues fent activisme online mentre escrius llibres i articles sobre l'últim pentinador de xais de la Baixa Saxònia. Vale? O D. Tornes a Catalunya només per poder trepitjar la terra un cop ni que sigui amb l'Svetlana, que heu acabat junts, us convertiu en contrabandistes per despistar la policia perquè no detectin que sou catalans, feu una fortuna i fundeu un grup paramilitar cooperativista catalanolató, o hauria de dir catalató, per carregar-vos l'extrema dreta, anomenat Cataletonian Army. Jo crec que la D... o entre la C i la D. Entre la C i la D. O la baixa... Sí, jo de cap de llista de res no m'hi veuràs. Home, els pentinaus de xai, ojo, Però, o sigui, amb la CUP no t'hi veus, No és que no m'hi vegi, és que abans us ho deia, no cadascú serveix pel que serveix i jo serveixo, la meva manera de fer política és fer fotos. Vale. Crec que la manera que jo puc aportar no ho sabria fer d'una altra manera. Vale. No, aleshores... vol dir que congregui més o menys amb una opció política o cregui, i jo li dono molt de valor a la política i crec que té molt de mèrit, però jo no es podia fer de cap de llista de la mateixa manera que no podia fer de metge perquè tinc aprensió a la gent quan es fa mal i no m'agrada. D'acord. Aleshores la A no seria, la B, encara que t'oferissin el pack Ricardo Ostrell, no? No.
Per tant, C o D, la Baixa Saxònia o la Catalatònia? Home, la Catalatònia em posa bastant pelote. Ara. Epa, doncs 4 borrets més, tio. Estàs rebentant això. O sigui, està provadíssim. tornes a agafar la millor opció perquè la veritat és que estic utilitzant aquesta secció per canalitzar la meva frustració i em mola molt que hi hagi com una mena de Catalatònia en Army, val? La pitjor opció, òbviament, era la B, perquè imagina ser Ricard Ostrell. I anem amb l'última, va, ràpid. Última pregunta. En tornar... sí, m'ho estic dient a mi mateix. Vas caminant pel carrer sense el teu mosso d'ofici, perquè el cos s'ha dissolt, recordem-ho, s'han tornat guàrdies civils, i et rodeixen 10 policies de paisà en un carreró. Et reconeixen, s'enfronten a tu. Què fas? A. Surts corrents. Sí, és un fet que ja ha És un passat fet que et més sona. un cop. Sí, Et sona, oi? em sona. I clar, no pots cridar policia perquè dius, clar, policia, jo soy policia. M'he llegit aquest. Pots dir, soy compañero. Soy compañero. Què passa? A. Surts corrents. Ara veuràs les opcions. A. Surts corrents. B. Surts corrents cap a ells cridant Allahu Akbar mentre fas com que vas a trucar algú per telèfon i els acabes espantant, vale? perquè òbviament són islamòfobs aquesta gent. C. Fas una ganyota com si estiguessis cagant a sobre de nou i dius soy Albert Valle, caporal de la policía de Barcelona, tengo 127 años y hay unos manteros en las Ramblas, ir a por ellos. I no només marxen corrents, sinó que quedes amb una escorta de 2 policies, per tant, perfecte. Jugada mestra. O D. A Letònia, l'Svetlana t'ha ensenyat Krav Maga, judo, lluita turca i una dotzena d'arts marcials prohibides per l'ONU, i en una escena estil Bruce Lee comences a córrer per sobre de les seves carres, fotent-los una patada a cadascun, una patada voladora a tots ells, deixant-los estabornits a tots. Tret d'un, que es treu una pistola i et deixa com un gruyère, vale? Home, tenint en compte que no conec cap ésser humà capaç de doblegar 12 maderos, doncs trobo que l'opció més assenyada és la A. L'opció més assenyada és que sortir corrent, borrassets, o borrets, o com es diguin. Aquesta era la pitjor opció. T'emportes només un borret. I saps per què era la pitjor opció? Perquè jo l'hagués agafat també. És la més assenyada, sortir corrent, ja està. Home, s'ha de valorar també la teva vida. Salvar el culo. La millor opció, òbviament, era fotre una patada a 12 policies. Perquè és fotre una patada a 12 policies, però perquè l'autodefensa és legítima i tampoc els hi passarà res als policies perquè el jutge els sentenciarà a una multa de 20 euros. Per tant, molt bé, ha superat el test. Jo crec que no he comptat els punts, però jo diria que... Quants s'ha portat? 16 borrets. 16 de borrets de 20 disponibles, per tant, molt bé. Està brutal. Superes amb escreix la nota. Sí. Notable alt. I, bueno, doncs ets oficialment... Estàs llest per enfrontar-te al feixisme. Enhorabona, Jordi. Gràcies. Ara t'hauràs d'enfrontar a la secció de l'Oriol. Hòstia, això és més llarg que un dia sense pa, La Rabassada, Ama o Marc Lessan, L'Oriol Lapeira i l'Iñaki Sola. Estem a punt de batre el rècord, sí. No, però aquesta secció serà molt ràpida. Sí, serà ràpida. Sí. Us n'explico molt ràpid, el funcionament, participareu tots 3. Diré una frase textual que ha dit un polític i vosaltres heu d'endevinar la formació d'extrema dreta o no, potser no és d'extrema dreta, però us semblarà, que l'hagi dit. Si encerteu també el polític que va etzibar aquesta afirmació, us emporteu de regal un glob addicional de cava dolç, que en el teu cas doncs, no pot ser, però serà un glob és d'aigua. bàsicament per fer la publicitat, una mica. Perquè el Jordi és abstemi. Sí. Ja ho sabeu, Carles Andreu, el cava que li agrada a tot Déu. Per fer aquest joc una mica més complicat he traduït he escrit al català, potser són traduïdes, potser no, totes les afirmacions i per fer-ho una mica més complicat, no? I així veieu si ho encerteu o no. O sigui que comencem ja, quan vulguis, Marc. He posat música així una mica... He buscat marxa patriota, militar, no? Sí. Vale. Qui vol començar? Què vols dir amb això? Qui ha de respondre, no? Qui ha de respondre? Va, doncs comenci jo. Vols començar tu? Va. No és descartable que en un futur ens puguem plantejar que s'arribi a il·legalitzar partits independentistes. Així deixaran de beneficiar-se d'un sistema constitucional que volen debilitar obertament. És una frase més o menys textual, tret alguna coma... És que aquesta té una pinta... M'has de dir el partit, vale? I si pot ser la persona ja en certes... No està posat, no llegeixis. Vaig a fer un triple. Jo crec que això té molta pinta de PSOE, però... Jo també ho penso. Jo diré Zaragoza. José Zaragoza? No sé per què, he dit això, m'ha vingut. Correcte el partit, molt correcte. Emiliano García Paje, president de... No, però has encertat el partit, per tant... Castella-La Manxa, no? Per tant, tens punt. Sí, és el president de Castella-La Manxa. Bastant fort, era difícil encertar. Però hem començat suaus, ara anem una mica més forts, vale? Molt bé. Tant de bo debilitéssim Castella-La Manxa, perquè total, perquè ja... Sí, no? Ara toca a tu, Jordi. Frases de campanya, són això? En defensa de les nostres fronteres.
contra la degeneració de la ideologia de gènere, contra la islamització, per la unitat d'Espanya, recuperar Espanya sense complexos. Aquesta me la sé, Jo també. Fa pinta de Vox, no? Fa pinta de Vox, això seria la resposta fàcil, però no. És incorrecte. Això és la campanya del Frente Obrero. És que, clar... És que és el mateix. Que són d'esquerres, no diuen ells? Sí, més o menys. És que Comunistes, no? busqueu a Twitter perquè han posat el seu programa electoral en 4 imatges, és literalment 0 coses comunistes, tio. I el cartell han copiat l'estètica i tot a Vox, és flipant. Sí, és molt fort. Sí? Disputar-li el vot a algú fent el mateix programa, no sé jo si és una bona estratègia. Sembla que no. Sembla que no. Històricament no ha sortit molt bé. Ara toca a tu, Iñaki. Fot-li. Si hi ha algú a qui no li sembli bé la prohibició de celebrar el Ramadà, el que ha de fer és donar-me l'adreça de casa seva i els enviaré a resar a la seva porta, a veure què els hi sembla. Hòstia, jo aquí tiraria per PP, crec, i potser me la jugo i dic el Viol. Molt Sí o bé. què? Uah! Bueno, Molt bé, celebració. molt bé. Vamos! És veritat que el to és bastant campechano, diguem-ne, molt... No, però és com... o sigui, és graciós això que diré ara, però m'he imaginat amb la seva veu i m'ha fet totalment sentit. Però m'he imaginat, la prohibició, i m'ha dit que aquest és el Sí, sí. Doncs sí, molt bé, Iñaki, molt bé. Un glob d'afegit, Bravo, un aplaudiment. Vinga, va, et toca a tu, Marc. Vinga, Aquesta és forteta, Hem passat de fotre païses als homosexuals a que ara aquests col·lectius imposin la seva llei. En primera persona del plural. Primera persona Bueno, sí, sí. Uau. Jo en mis tiempos... És que això només pot ser Abascal, Vox. És Vox, però no és Abascal. Oh, bueno, més o menys. És Espinosa de los Monteros. Però sí, el tio ho va dir en primera persona. Mira, Espinosa de los molt tranquil·lament. Molt tranquil·lament. Espinosa de Jo los en mis Monteros tiempos. també té pinta de... Sembla que no, però gira un ganxo allà. Una mica de crotxer, no? No sé, no m'agradaria veure la situació. L'agafes una miqueta en mala situació al carrer Tuset, saps? Una miqueta... Home, algun dia ja ens hi passem. Sí. Següent frase. Aquesta és una frase sobre la gent d'Andalusia. Això et pot donar una pista. La gent andalusa ve aquí perquè no vol estar subvencionada. Això no és estrictament extrema dreta, no? Però, bueno, és potser una mica populista. Hòstia, això... És que ho podria dir qualsevol polític espanyol, És que és això. Ha de mal dir. Però calla que no sigui algun podemita. Em sap greu, però no. Aquesta frase és del PP i la va dir Isabel Díaz Ayuso. Mira. Pensar que tiraries més com cap a l'argument pujolista, no? Aquest de... No vol estar subvencionada. Sí, això diuen. És que t'hagués dit això perfectament... ¿Quién quiere dinero? Perfectament Oriols, però bueno. Doncs no. Havent deixat fer la romeria de Ripoll. Però bueno, és una mica per fer la reflexió, no? Quan ho diu algú madrileny no es fa tant l'argument aquest. Inclús ho hagués pogut dir un polític andalús, això. Totalment. Sí. Sí, no? Però saps què passa? Que és que Madrid és Espanya i Dintre d'Espanya és Madrid. Exacte. Vinga, ara ens posem ja una mica més durs. Vinga, va. Més hardcore. El feminisme hegemònic i el lobby LGTB són una cosa sistèmica que no té gens de progrés. Adoctrinen els nostres nens a les escoles i perverteixen la nostra societat. Totes les seves lleis han de ser derogades. La igualtat no s'aconsegueix ni es manté amb quotes ni discriminació positiva. Hòsties. És que això és que podria ser, però això del feminisme hegemònic i sobretot la paraula lobby, jo crec que ja tira més cap a Vox. Sí. Doncs un altre cop el mateix error. És Frente Obrero. El Vox de marca blanca. M'han fet la Roberto Vaquero. Jo crec que han fet un copy-paste molt ràpid, És molt han agafat heavy. el programa i l'hem canviat la tipografia i... És que no és que els hagi comprat el discurs, és que han copiat el discurs, que és diferent. Copiat directament. Jo crec que no és ni la tipografia, vull dir, jo crec que és que canvies el color de vermell a verd i ja està. Sí. Vull dir, no hi ha molt més. Vinga, va, que aquesta fa una mica de gràcia i segurament la sàpigues, però jo l'havia de posar. Aviam. Trobar dones per a càrrecs de responsabilitat és missió impossible. És més fàcil inaugurar un auditori. Si no, mira, a la que tingui les mamelles més grosses li dones i ja està, et quedes tan ample. Home, no et sabria dir el polític perquè és molt concret, però... No, qui era? Era Esquerra, però no em sé el polític. El president del Port. No sé. Lluís Salvador. Lluís Salvador, molt bé. Bravo. Molt bé. Bueno, escolta'm, polítics carques nostrats, tio. Sí, ja trobaven a faltar d'això. No és l'extrema dreta, però... No som una nació, sinó tenim polítics carques nostrats, no? Exacte. Mare de Déu, senyor. Vinga, va, les dues últimes. Els darrers 10 anys han estat els pitjors dels últims 300 anys a Catalunya. Hòstia. Això... Clar, tenia en compte que el franquisme, no? Podria dir... El franquismo fue malo, pero ¿y ustedes? Que fa... I más. És a dir, ho podria dir un espanyolista flagrant
o algú que fa el joc a l'espanyolisme des d'un suposat antiprocessisme. Tu tries. Com a les només. eleccions de... Tu Tots hi guanyem. tries per Barcelona. És que no Loteria encerto de mai Catalunya. cap quiniela, i aquesta no l'encertaré, però podríem dir, Sílvia Orriols. Incorrecte. Oh, Salvador Illa. Salvador Illa, veus? No m'he allunyat. No, es però és que tenen m'ha el mateix discurs, la idea de que, no, vull dir que Sí. l'independentisme, els altres diuen processisme, estarà el pitjor que Que ha pogut passar a Catalunya, molt pitjor que el franquisme i les tortures... És un discurs que adopten diferents Sí, sí. gent que en principi està a les antípodes. Les tortures de Via Laietana, el processisme ha estat el pitjor. Això de 40 anys de dictadura i opressió, no? Saps el que ha afectat són a Catalunya? tonteries. Que hi Això hagi és que- penya passant-se com un punter blanc xungo com per tota la Meridiana? saps Saps el que feien que- aquestes performances? Allò ha sigut el pitjor a Catalunya. Sou uns woks, vosaltres. La pitjor cosa que li ha passat a Catalunya són persones donant-se la mà, fent una via molt llarga. Vinga, l'última, Iñaki, i Vinga. aquesta ells dos segurament la sàpiguen, però potser aquesta l'Iñaki no la sap. Aviam, ojo. Hòstia. Cal desinfectar Catalunya dels independentistes. Bueno, clar, però és que això és el que deia el Jordi abans, és que podria ser des del PSOE Sí, sí. i Podemos. Podria ser qualsevol, no? Cal desinfectar Catalunya. Me la jugaré i diré Podemos. Ja me la sé. Llàstima, perquè és Josep Borrell. Borrell. Ah, cabron, Home. de merda. Sempre Sí, sí. putejant aquest home. Diria que aquesta frase la vaig citar en algun llibre. Heu vist la foto que estava allà en una missió diplomàtica al Níger? Saps? Que havia anat allà i s'ha fotut com amb una mena com de turbant xungo i... No. Sí, o sigui, Bueno, no pot bueno, parar de ha ser un personatge d'un còmic de Tintín. Bueno, aquesta és com la del Macron aquella que surt amb els 50 collars Sí, hawaians, de la no? Que Polinèsia. li És posen. el mateix, però amb un turbant que li va com Bueno, 8 clar. talles més gros. Perquè ell deia que si anaves a Àfrica anaves a la selva, no al jardí que és Europa. És veritat, això ho he dit. És que va amb l'outfit, per això deia allò de Tintín, va amb l'outfit Sí. com d'explorador, saps? De safari. Tintín al Congo. Coronel Tapioca. Hi havia una afirmació que no he posat perquè crec que era massa fàcil, que és la que va dir el govern espanyol amb la massacre de Melilla, que va dir que no havia passat res i que s'havia gestionat perfectament. Però com era tan d'extrema dreta i tan fàcil de saber, I me tant l'he del saltat. PSOE. Sí, res, només aquí la falca per criticar un cop més La al puntilla. PSOE. Molt bé, I fins aquí la meva secció, que aquesta jo crec que sí que ha estat curta, m'he ajustat els tempos, no? Sí, sí. no com la meva. Marc? Això és una polla que flipes. I amb això repetem el programa i ens n'anem a casa. Pues fins aquí hem arribat en aquest episodi de La Rebassada. Què t'ha semblat el programa, Jordi? Una bogeria molt interessant. Vale, bueno, bé. ens quedem amb aquesta... És una bona definició de La Rebassada, la És veritat. una bona valoració, sí. Com a mínim no està acollonit per possibles querelles que puguin venir d'aquí. Bueno, ja arribaran. No? Ja és algo. No, tot a nom Bé, nostre. bons símptomes i... No sé. Sí, Jo, Si arriba una querella... un article en blau, Un Mercami, un símptoma. podem fer un Mercami, podem fer allò, com es diu, una xeta? És Una més a la xeta? casa. És publi per nosaltres. És la nostra forma de buscar finançament, no? Fins que arribi la querella. Exacte. Sí, sí. Pues moltíssimes gràcies, Jordi Borràs, per venir al podcast. Gràcies a Joan Camp per cedir-nos la redacció de La Mira i a tots vosaltres per escoltar-nos. I també gràcies, com sempre, al celler Carles Andreu, els vins que tothom veu. Recordeu seguir-nos a les nostres xarxes socials per veure memes diaris, compartir els millors moments del programa i adoctrinar la vostra timeline amb propaganda radical d'esquerres, que, com tots sabeu, és el que Durruti segurament hauria volgut. Ens veiem després de l'estiu per tornar a fer un tomb per la rebassada i solucionar un altre dels múltiples problemes d'aquesta nostra, però petita i cofoia societat. Ho he dit malament, però me la sua. Fins aleshores. Adéu-siau. Adéu. Apa. La Rabassada, ao podcast que es passa da franada.